Bona tarda i benvinguts a aquesta primera jornada d'actes dedicats al Bicentenari de Marx a l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta és una iniciativa que va sorgir d'unes societats filials, al final han estat 6 societats filials les que ho han organitzat, 5 de les quals vinculades o dependents de la secció de Filosofia i de Ciències Socials. I és per això que la secció de Filosofia i Ciències Socials, motivada per aquestes societats filials, va acceptar amb molt de gust col·laborar en aquest acte. Les societats filials són la d'Economia, la de Filosofia, la de Geografia, la de Sociologia, la de Comunicació, aquestes són les vinculades a Filosofia i Ciències Socials, i també la Societat Catalana d'Estudis Històrics, vinculada a la secció històrico-arqueològica de l'Institut. Per la meva banda, només volia donar-vos la benvinguda, desitjar èxit en aquestes jornades i, a partir d'aquí, donar la paraula als presidents i presidentes de societats filials, o presidentes, en aquest cas, en primer lloc, Eduard Tarruga, president de la Societat Catalana d'Economia. Moltes gràcies, senyora presidenta Maria Coromines. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. En aquest primer acte, que són dos, igual que són dos els anys que han passat des que va néixer en Karl Marx, doncs també són dos, dos els actes que celebrem avui i dilluns que ve. La Societat Catalana d'Economia ha tingut un gran honor, un gran plaer en organitzar això, sobretot comptant amb l'activa col·laboració del nostre secretari, el senyor Antoni Montserrat, i s'ha d'excusar perquè no presentem cap ponència. Només fem que organitzar i demanar als altres que presentin ponències. Però en tot cas, segurament també tindrem ocasió de col·laborar en els col·loquis i participar activament en aquestes dues jornades. Vull agrair especialment tant a la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans com sobretot a l'Associació Catalana de Sociologia, a la Societat Catalana de Filosofia, a la Societat Catalana de Comunicació, a la Societat Catalana de Geografia i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, 5 entitats membres de l'Institut d'Estudis Catalans, la col·laboració que presten per poder donar a conèixer quina és una mica la situació i el pensament de Karl Marx avui dia, en el pre-segle XXI. Aquesta és la idea i amb tot això demanem també que tots vosaltres estigueu atents perquè volem que col·laboreu en aquest acte, col·laboreu fent preguntes o fent comentaris addicionals al que es digui des d'aquesta taula. Dit això, no vull dir res més, sinó que passar la paraula a la senyora Marta Soler, presidenta de l'Associació Catalana de Sociologia, que li agrairé que presenti en el primer ponent d'aquesta tarda. Moltes gràcies, Maria, moltes gràcies, Marta. Molt bé, moltes gràcies. Sí, segueixo, no? Moltes gràcies a Maria i sobretot al doctor Arruga i a la iniciativa que ha tingut el doctor Antoni Montserrat per organitzar un acte com aquest. Nosaltres, com a Associació Catalana de Sociologia, pensem que sent el bicentenari de Marx havíem de participar-hi, com no, i per tant doncs, tenim la sort de tenir avui dos sociòlegs que ens podran reflexions i que esperem que, com ja s'ha dit, hi pugueu participar. I passaria a la presentació del primer ponent, que és en Joaquim Sempere. En Joaquim Sempere, si el presento, no sé si el presento primer. Joaquim Sempere és doctor en Filosofia i professor jubilat de Sociologia a la Universitat de Barcelona. És llicenciat en Sociologia per la Universitat de Nanterre, militant del SUC des del 61 al 81 i director de Nous Horitzons des del 75 al 80. Ha estat autor del llibre L'explosió de les necessitats i diversos articles sobre necessitats humanes la relació amb la crisi ecològica, i en aquesta línia ha ensenyat durant molts anys sobre sociologia mediambiental,
ha estat coautor de llibre Sociologia i Medi Ambient i ha treballat sobre el paper de la ciència i la tècnica en els moviments socioecològics. Membre i fundador des del 2012 del col·lectiu Un nou model energètic i social sostenible per a promoure les energies renovables. I ja ell ens parlarà sobre el metabolisme social a Marx. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i a totes les societats filials, no tornaré a repetir els noms que ja s'acaben de mencionar. Aleshores, el tema que se m'ha encarregat és justament de parlar de les relacions de Marx amb l'ecologisme o les qüestions ecològiques. Amb motiu de la celebració del bicentenari del naixement de Marx, podem considerar fins a quin punt el revolucionari alemany va ser conscient del problema de les relacions entre l'espècie humana i el medi ambient natural. S'ha atribuït a Marx des d'ignorància de la qüestió ecològica fins a posicions obertament productivistes i, com a tals, antiecològiques i còmplices del desenvolupament destructiu del medi natural degut a la societat industrial. Les pràctiques inequívocament productivistes dels règims autoanomenats marxistes reforcen aquest argument. El bicentenari del naixement de Marx és una bona ocasió per repassar què hi ha de veritat en aquestes opinions. No cal dir que serà obligat al·ludir repetidament a Engels, el qual en aquesta qüestió, com en moltes altres, va fer aportacions importants al pensament de Marx i dels seus seguidors. Marx considerava que la burgesia, impulsant l'industrialisme capitalista, va crear un món nou introduint innovacions que multiplicaven les capacitats humanes per transformar el medi natural i per dotar-se de millores gràcies a l'aplicació de la ciència i de la tècnica a la producció. La burgesia, a més, generava així les condicions prèvies necessàries, segons Marx, per avançar cap a una etapa nova de la història humana que seria una era de fraternitat o una societat sense classes socials, el socialisme o el comunisme. Marx vinculava aquesta perspectiva alliberadora amb alguns trets específics de la nova societat industrial. El maquinisme i la concentració de treballadors en fàbriques feien néixer un nou mode socialitzat de treball i de producció que, gràcies a una divisió del treball a l'interior de l'empresa, incrementava la productivitat del treball humà i portava una plètora inaudita de productes. Aquestes millores auguraven un món on les persones podrien gaudir d'abundància de productes i alhora de jornades més reduïdes de treball, és a dir, més objectes i més comoditats amb menys esforç, amb l'avantatge afegit que aquest esforç es repartiria més equitativament i es faria sense explotació d'unes persones per unes altres. Marx observava també que el nou sistema productiu concentrava en grans fàbriques aquells que serien els protagonistes dels canvis revolucionaris exigits pel nou règim socioeconòmic, els proletaris, cridats a subvertir l'ordre capitalista. Però el maquinisme fragmentava l'activitat de cada treballador fins a fer-ne una simple peça d'una gran maquinària i sotmetent-lo a explotació. És a dir, l'explotació, és a dir, l'expropiació per l'empresari capitalista del producte excedent del treball dels obrers permetia una acumulació de riquesa en poques mans. De manera que Marx, alhora que veia progrés en la indústria mecanitzada, hi veia també dominació, sofriment i regressió humana. És a dir, havia après a pensar en Hegel des d'un punt de vista dialèctic, és a dir, entre altres moltes coses, que és la dialèctica, percebent alhora, junts, inseparablement, aspectes oposats d'una mateixa realitat, que rarament té una sola cara. En aquesta visió també hi ha la idea sovint no explicitada, que la productivitat de les modernes forces productives permet alliberar temps i energia, com ja he dit abans, per als treballadors, els quals,
un cop estiguessin emancipats de l'explotació capitalista, podrien dedicar-se, justament gràcies a aquestes forces productives, tan productives, podrien dedicar-se a desenvolupar la seva vida personal i al mateix temps podrien dedicar-se a la vida política i a la gestió de la cosa pública. És a dir, es veia el socialisme, la societat sense classes, com una societat de treballadors ciutadans. Després, en temps de la Comuna de París, es va fer corrent l'expressió en el socialisme francès d'ouvrier citoyen, que exposava sintèticament aquest ideal. Es pot fer una analogia històrica que jo crec que estava implícita en el pensament de Marx i d'Engels, que si la democràcia de l'antiguitat grecorromana va ser possible per a una minoria de la població, que eren els ciutadans, és perquè la càrrega laboral, els camps, els tallers, els ports i a les llars requeia sobre esclaus, immigrants i dones. La democràcia moderna del futur, el socialisme, en l'imaginari socialista dels dos últims segles, es veia possible gràcies als esclaus mecànics de la nova indústria tecnificada. Aquesta visió ha reforçat sempre als ulls dels socialistes moderns l'estimació pel món de les màquines, pel món de la indústria. De manera que, diguem, aquesta equació entre alliberament, emancipació i maquinisme semblava una idea molt consolidada en l'ideal del socialisme que ha sorgit dels ensenyaments de Marx i Engels. No comprendre aquesta visió dialèctica ha portat a molts lectors i crítics de Marx a interpretar erradament algunes de les seves idees. Així, si l'industrialisme capitalista és un pas cap a l'alliberament dels treballadors, sembla que hagi de ser considerat sense reserves com un fenomen positiu en tots els seus aspectes. Des d'aquest punt de vista, Marx seria un admirador del progrés tècnic i industrial i, com a tal, algú que d'una manera o d'una altra ha contribuït a implantar o consolidar la civilització tècnica que s'està revelant avui molt positiva en uns aspectes, però nefasta per a les condicions de vida de la biosfera i de la pròpia espècie humana. En altres paraules, Marx no sols no tindria res d'ecologista, sinó tot el contrari, formaria part integrant d'una cultura essencialment contrària a la vida i dominadora de la natura. Que el pensament del revolucionari alemany no era exactament així, ja és visible llegint els manuscrits de joventut de 1844, els manuscrits de filosofia i economia que va escriure a la seva estada a París quan tenia 26 anys, que no van ser publicats en vida d'ell, o també un altre escrit inèdit, La ideologia alemanya, més o menys d'aquells anys, on, per exemple, tant amb uns manuscrits com amb l'altre, constatava i lamentava Marx l'alienació de l'ésser humà respecte de la natura i l'alienació respecte de la seva mateixa essència humana en el treball fabril. De manera que ja des de la seva joventut ell va mostrar i va deixar escrit una preocupació per l'alienació del ser humà respecte de la natura, que implica, com a mínim, una preocupació per la temàtica. No se'l pot despatxar simplement com un productivista. Però, a més, disposem des de fa més de 30 anys d'estudis orientats a assenyalar la presència en l'obra de Marx d'idees que es poden qualificar com ecologistes o, si més no, com a protoecologistes. Manuel Sacristán, traductor de diverses obres de Marx, entre les quals el primer llibre, El Capital, i molt bon coneixedor de la seva obra, publicava el 1984, un any abans de la seva mort, a la revista Mientras Tanto, un treball intitulat Algunos atisbos político-ecológicos de Marx. Aquest escrit es pot trobar en una antologia que es va publicar després de la seva mort per Icària, el 1987,
un recull que es titula Pacifismo, ecologia i política alternativa. Per qui tingui curiositat per llegir-lo, es pot trobar més fàcilment en aquest recull. En aquest treball, Sacristán explicava com Marx denunciava la degradació en el sistema capitalista tant de la integritat i salut dels treballadors com de la fertilitat de la terra. Dues realitats, deia Marx, treball humà i terra, que són les dues fonts, en paraules literals de Marx, les dues fonts de les quals raja tota la riquesa. Marx i Engels van ser conscients d'un problema que va preocupar molts científics i estadistes del segle XIX, la pèrdua de nutrients de les terres agrícoles en un moment de creixement demogràfic a Europa. Recordeu, el segle XIX va ser una època de gran creixement demogràfic, de gran creixement de les ciutats i també d'emigració cap a Austràlia, cap a Amèrica, per descomptat, i cap a altres continents. I al mateix temps que es produïa aquesta explosió demogràfica, evidentment creixia la preocupació per com alimentar aquesta suma creixent de persones quan, a més, hi havia la migració des del camp cap a les ciutats i, per tant, els camps es buidaven de mà d'obra i, per tant, la possibilitat de produir aliments també es restringia per aquest cantó. Ells justament van copsar la irracionalitat metabòlica que suposava l'existència de grans ciutats que importaven dels camps molts aliments però no retornaven els nutrients a la terra, sinó que els evacuaven cap als rius, contaminant-los i malbaratant un recurs de gran valor. La ruptura de això que ara s'ha posat de moda de l'economia circular, no? Que s'està posant de moda, vaja, de la circularitat, en aquest cas dels nutrients, és a dir, la circularitat que va dels nutrients, del potassi, del fòsfor, del nitrogen, etc., que les plantes obtenen del sol i que després són l'aliment dels animals, entre ells dels humans, aquests nutrients en societats més primitives o en què els cultivadors estan més propers a la terra, aquests nutrients retornen amb més facilitat a la terra amb els excrements humans, animals, etc. I, per tant, diguem, hi ha un metabolisme circular més adequat que permet mantenir la fertilitat permanent de la terra. Aquest element de circularitat es trenca. Marx va parlar de fractura metabòlica a propòsit d'això. Doncs bé, aquesta ruptura de la circularitat dels nutrients posava en qüestió tant la viabilitat econòmica a llarg terme de l'agricultura moderna com la viabilitat ecològica de les grans ciutats, fins al punt que l'anti-Düring, Engels, afirma una cosa tan moderna, tan sorprenent per qui hem conegut el pensament marxista, i afirma literalment el següent: la civilització ens ha deixat amb les grans ciutats una herència que costarà molt de temps i de treball eliminar. Però les grans ciutats han de ser eliminades i ho seran, encara que a través d'un procés lent. Qui ens ho diria quan veiem les megalòpolis de tot el món, no? Quan veiem aquestes fotos de gratacels immensos, sembla que el camí ha anat exactament al contrari de la recuperació d'aquesta circularitat metabòlica que Marx i Engels consideraven indispensable. Esclar, ells no van ser a temps encara de veure com la societat moderna, l'agricultura moderna, trobava la solució d'aquest problema. La solució, si voleu, a curt termini, que era descobrir que els ions minerals podien fertilitzar la terra igual que els ions orgànics procedents dels excrements o de les plantes,
I, per tant, va començar a aparèixer a finals del segle XIX la indústria dels fertilitzants químico-minerals, és a dir, que s'obtenien de les mines de nitrats, de les mines de potassa, de fosfats, etc., i que després eren elaborats per la indústria per fer-los més assequibles a les arrels de les plantes. I això va permetre de superar aquell obstacle que preocupava a la gent de la segona meitat del segle XIX. Marx i Engels no van ser encara a temps de veure aquesta sortida del problema, que és el que fa possible aquestes megalòpolis amb gratacels que veiem ara. És a dir, que això no desmenteix els vaticinis d'Engels en l'anti-Düring, perquè el que planteja és un altre problema, que és fins a quin punt i per quant de temps estarem en condicions de dependre de l'escorça terrestre de la qual obtenim aquests minerals que fertilitzen els nostres camps i que aconsegueixen per a l'agricultura moderna unes productivitats elevadíssimes. Marx, segons Sacristán, creia que al moment en què es planteja la construcció d'una societat socialista, el capitalisme haurà destruït completament la relació correcta de l'espècie humana amb la resta de la natura. I aleshores assigna, diu Sacristán, a la nova societat la tasca, diu literalment Marx, de produir sistemàticament aquest intercanvi entre l'espècie humana i la resta de la natura. La societat socialista queda així caracteritzada també com aquella que estableix la viabilitat ecològica de l'espècie. Això és l'observació que fa Sacristán. Com es pot observar, Sacristán posava de manifest en els textos de Marx i Engels uns punts de vista inequívocament protoecologistes i una percepció molt encertada d'un tret essencial del capitalisme, el trencament de la circularitat dels intercanvis entre els humans i el medi natural, que són la condició bàsica de la continuïtat de la vida humana sobre la Terra. I aquesta percepció encertada estava vinculada a una altra percepció també encertada, la comprensió del metabolisme com a fenomen bàsic de la vida. La vida, efectivament, és un intercanvi permanent de matèria i energia entre els organismes vivents i el seu entorn físico-químic. I aquí és important aturar-se en aquest terme de metabolisme, que Marx va utilitzar profusament. Fixeu-vos, en alemany, metabolisme és Stoffwechsel, és a dir, intercanvi de matèries, que és justament la definició de metabolisme. I per tant, és un terme estrictament ecològic, no? I Marx el va utilitzar donant-li tanta importància que en el llibre tercer del Capital, quan caracteritza de passada, una mica de passada, el comunisme futur, diu que no sols el comunisme serà la societat sense classes, és a dir, sense explotació, etcètera, etcètera, sense estat, etcètera, sinó també, diu literalment, aquell que regularà conscientment el metabolisme de les societats humanes amb la natura. Fins aquí això indica la importància que ell donava al concepte de metabolisme i, per tant, a la interacció permanent, essencial, de la vida amb el medi ambient. L'any 2000 es publicava l'obra de John Bellamy Foster, un escriptor nord-americà, es deia Marx Ecology, Materialism and Nature, que està traduït al castellà per El viejo topo l'any 2004, o sigui que encara es pot trobar. Es titula L'ecologia de Marx, materialismo y naturaleza, una obra molt documentada sobre el tema que aclareix molts punts. Aquest llibre aporta elements addicionals que permeten fer-se una idea més precisa de la visió de Marx a partir d'un recorregut molt detallat de les diferents tradicions científiques i materialistes que van influir aquest autor, des d'Epicur, al qual va dedicar la seva tesi doctoral, i Lucreci, fins als il·lustrats europeus i a la ciència natural moderna. Foster explica, a partir dels quaderns dels quaderns de lectura de Marx, com aquest s'interessà, entre altres, per la geologia històrica, per la teoria evolucionista de Darwin
i per la química agrícola, especialment aquest autor al qual m'he referit abans, Justus von Liebig, que va denunciar la inviabilitat a llarg terme de l'agricultura capitalista. Foster recull també múltiples pronunciaments sobre el tema tant de Marx com d'Engels. Per exemple, aquest darrer Engels, en una carta a Marx, posa l'accent en el malbaratament, diu, de les nostres reserves d'energia, el nostre carbó. Ell era conscient, com van ser conscients també autors una mica posteriors, com Max Weber, que deia repetidament fins a quan la nostra societat durarà, com a mínim fins que s'acabi el carbó. Engels parlava del malbaratament del carbó, d'una energia no renovable tan important, i a més caracteritzava el carbó encertadament com a calor solar del passat, no? És a dir, era conscient que era un producte biològic, orgànic, fossilitzat. I també parlava del malbaratament i degradació dels boscos, indicant els efectes devastadors de la desforestació, etc. etc. Foster relaciona la consciència marxiana de la fractura metabòlica, terme utilitzat per Marx, amb l'obsessió per la divisió antagònica entre ciutat i camp, i al·ludeix a un tema que la moderna crítica ecologista ha posat en evidència, explicant que el comerç internacional desigual implica espoli de recursos naturals, és a dir, ús i consum per part dels països rics de la terra, de l'aigua i de la fertilitat de la terra dels països pobres, quan els primers, els països rics, importen pinsos, producció vegetal o ramadera o productes minerals dels països pobres. Marx apunta a una visió de l'imperialisme que va molt més enllà d'una explotació en termes de valor econòmic i que inclou el saqueig i la transferència física de recursos naturals, fertilitat de la terra, minerals del subsol, aigua. Aquesta idea, la idea que l'evolució colonial o imperialista no és només expoliació de riquesa monetària o de valor, sinó també expoliació de recursos naturals, tornarà a fer-se sentir un segle més tard amb l'aparició de l'economia ecològica a la segona meitat del segle XX. Foster recull també altres detalls que indiquen la consciència incipientment ecològica de Marx i Engels. Recull que Engels va transmetre a Marx per carta notícia dels treballs de Podolinski. Podolinski era un socialista polonès, sobre fluxos d'energia i de valor només uns mesos abans de la mort de Marx. Aquest va desestimar per simplistes les inferències de Podolinski, però sense negar-ne la pertinència. És a dir, la idea de que calia estudiar la teoria del valor també des del punt de vista dels fluxos físics de matèria i energia i no només el valor monetari. Un parell d'observacions més indiquen fins a quin punt havia avançat en la ment i l'obra de Marx la consciència ecològica. Una és l'esbós de la noció de sostenibilitat ecològica, en la idea de la continuïtat de l'espècie humana o, com diu ell, com deia Marx, la cadena de les generacions. Quan diu, per exemple, en el llibre 1 del Capital, que l'agricultura ha de preocupar-se de tota la gamma de les condicions permanents de la vida que requereix la cadena de les generacions humanes. Aquí tenim la idea de sostenibilitat ecològica. O quan es refereix a les condicions eternes de l'existència humana imposades per la naturalesa. Aquí també val la pena recordar que Marx no va ser un autor purament sociologista que creiés, que ignorés, com algunes vegades s'ha dit, i com jo he sentit a dir no fa gaire, per cert, amb un acte de celebració del bicentenari de Marx, que ignorava la natura. No, Marx no va ser un sociologista, sinó que va tenir molt en compte, com he intentat acreditar fins ara, aquesta relació inseparable entre societat i natura. Quan es refereix a les condicions eternes de l'existència humana imposades per la natura. Això són paraules literals de Marx.
Una altra observació, aquesta més socioecològica, mereix una atenció especial perquè s'ha atribuït a Marx la idea que el desenrotllament agrícola exigeix augmentar l'escala de la producció, idea que sembla coherent amb una visió pejorativa de la petita pagesia com a rèmora del passat, que, per desgràcia, ha sigut una idea molt present en tota la tradició dels diferents marxismes. Heus aquí com ho presenta Foster. Diu, la seva anàlisi, la de Marx, li va ensenyar els perills de l'agricultura a gran escala, alhora que li feia veure que la qüestió principal era la interacció metabòlica entre els éssers humans i la terra. En conseqüència, l'agricultura només podia existir a una escala força gran allà on es mantinguessin les condicions de sostenibilitat, cosa que Marx considerava impossible a l'agricultura capitalista en gran escala. Esclar, això és interessant fer un salt en el temps i veure com en el programa soviètic de l'agricultura a gran escala justament es va imposar això que aquí Foster diu que Marx potser va dir en algun moment, però que no va ser l'única cosa que va dir sobre l'agricultura. I com tots sabem, l'agricultura a gran escala, a més industrialitzada i quimificada fins als límits, va ser un fracàs estrepitós. De fet, aquestes observacions contradiuen la visió habitual de la relació de Marx amb l'ecologia. I això té una explicació. Aquestes percepcions de Marx i Engels no van influir en els continguts bàsics del corpus teòric que es va traspassar als seus hereus, els quals van fixar la seva atenció en la interpretació marxiana del desenrotllament industrial que van agafar com a paradigma deslligant-la dels seus efectes col·laterals ecològics. Bé, Foster intenta resseguir els desenvolupaments posteriors a Marx en els seus deixebles, subratlla la importància que va donar Kautsky a la qüestió agrària, subratlla la importància que va donar Bukharin en el seu manual de sociologia marxista en la idea de metabolisme. Recorda que Bukharin va valorar molt a biòlegs soviètics o russos com a Vernadsky i Vavilov. Vernadsky és el fundador de la geobioquímica i és el que es va inventar el terme de biosfera, per exemple. Recorda que el propi Lenin, el 1920, va establir al sud dels Urals una reserva natural de la Unió Soviètica, la primera del món destinada per un govern a l'estudi científic de la natura, etc. Tot això fa dir a Foster que al decenni de 1920 l'ecologia soviètica era probablement la més avançada del món. En tot cas, tots ho van portar, com altres iniciatives innovadores de la revolució soviètica, tots ho van portar al vent de la contrarrevolució stalinista. La URSS va posar en pràctica un industrialisme descarnat i una agricultura química i mecanitzada de grans unitats. No sols les pràctiques agronòmiques van quedar marcades per la filosofia desenrotllista, sinó que van donar orígens a plantejaments teòrics i ideològics que van influir en tot el moviment d'obediència soviètica al món. Per exemple, Cuba, sense anar més lluny, que va també imposar un model agrícola de grans unitats. I la producció alimentària soviètica va patir des dels anys 30, és a dir, sobretot després de la col·lectivització forçada de les terres, una crisi agroalimentària crònica. És a dir, que podem dir que van tenir el mèrit, Marx i Engels, d'haver intuït un fenomen que amb el pas del temps s'havia de revelar important. Això no vol dir que els podem qualificar de protoecologistes, jo diria que no. Una cosa és copsar fenòmens incipients, comprendre'n la importància, i una altra cosa és modificar la pròpia visió global del món i la societat a la llum d'aquests fenòmens incipients i donar a aquests fenòmens una centralitat que es mereixen i que no va ser descoberta fins que l'ecologisme ho va fer. És a dir, que ni Marx ni Engels no van modificar
la seva visió de la història, que va continuar sent substancialment productivista. És a dir, confiada en la creença que en el desenvolupament del que en deien forces productives materials en la línia de l'industrialisme estaven posant les bases de la vida de les generacions futures i les precondicions de l'emancipació dels treballadors i de la societat sense classes ni explotació. Estaven tant Marx com Engels molt impressionats pel potencial de la indústria moderna per augmentar la productivitat del treball humà i omplir el món d'objectes manufacturats. I això segurament dificultava desenvolupar les seves intuïcions protoecologistes. Una altra qüestió. L'ecologisme és inseparable dels pensaments dels límits. Vull anar acabant per deixar almenys 10 minuts pel debat. L'ecologisme, dic, és inseparable del pensament dels límits. Però Marx i Engels van viure, durant els anys de la seva maduresa, en un món que tenia 1.500 milions d'habitants. Això fa 4 dies. No? Avui aquesta xifra s'ha multiplicat per 5. Estem a més de 7.500. I és lògic que per nosaltres la percepció dels límits sigui més fàcil que no ho era per ells. Marx i Engels no van ser capaços d'imaginar una agricultura mundial proveïda massivament dels nous adobs industrials, plaguicides químics, tractors i maquinària i capaç d'alimentar 7.500 milions de persones. Tot i que van conèixer la química agrícola de la Von Liebig, no van arribar a imaginar fins a quin punt es desenvoluparia una agricultura tan productiva, però al mateix temps, com deia jo abans, tan depenent dels minerals de l'escorça terrestre i, per tant, tan fràgil en quant a desenvolupament futur. No? Bé, el fet de no veure o no comprendre la magnitud que podia arribar a assolir la dependència de l'industrialisme i de l'agricultura moderna respecte de l'explotació de l'escorça de la terra els dificultava de percebre els límits de l'industrialisme i els límits del planeta i, per tant, preveure qualsevol situació de col·lapse que tampoc resultava coherent amb la seva visió del progrés tècnic i industrial. I vull acabar doncs, dient que l'esquerra, penso que ha de desempenyar l'esquerra que s'inspira en el marxisme, ha de desempallegar-se d'aquesta limitació teòrica. Dues amenaces l'ajudaran a fer-ho, el canvi climàtic i l'esgotament dels combustibles fòssils i l'urani. No es podran abordar aquestes dues amenaces sense una reconsideració radical de la fractura metabòlica experimentada els darrers dos segles i sense un programa de mutació energètica i metabòlica per reconstruir l'economia sobre la base de la sostenibilitat ecològica i la circularitat dels recursos, però també posant en qüestió la matriu evolucionista que domina el pensament marxista, inserint-la, aquesta visió evolucionista, en un marc ecològic, és a dir, que comprengui la interacció amb la Terra i, per tant, els límits que tard o d'hora aquesta interacció ha d'experimentar. Que, per cert, aquest marc ecològic és un marc dialèctic i això pot facilitar la revisió degut a que la dialèctica forma part de l'equipatge teòric del pensament de Marx i, per tant, també de totes les escoles que s'inspiren en ell. Rellegir Marx i Engels amb una nova mirada que permeti recuperar les seves reflexions protoecologistes però desenvolupant-les a la llum del que sabem avui, ajudarà, sens dubte, a tirar endavant aquest programa de reconstrucció. Gràcies. Bé, doncs tenim aquests 10 minuts per debat, reflexions sobre el que ens ha plantejat en Quim. Volia plantejar que l'economia no és circular, sinó és entròpica, no? És això del, ho diuen l'economia ecològica. I dintre de l'entropia, el
cos de la dona és menys entròpic que el cos de l'home. I l'economia feminista és més reproductiva i, per tant, és menys entròpica que l'economia no feminista. Vull dir que és una aportació que faig, una hipòtesi, que faig en base a lo que és, bueno, en base a això, no? A l'evolució de l'intent d'estudiar el metabolisme en Marx, i que, no, que a part, que fins i tot va conèixer a Podolinski, com vostè ha esmentat, els últims anys de la seva vida, i que Podolinski fa el pas de la llei de l'entropia, de la llei que després després desenvoluparia Rogan Georgescu, Nicolás, i els fluxos d'energia, dels fluxos de material, i la necessitat de fer una economia sostenible de renovació en base a l'energia que es renova i en base al no destruir la corsa terrestre, no? que s'ha explicat molt bé aquí, no? I això és lluitar en la mesura possible contra l'entropia que fa el col·lapse, que ens aboca al col·lapse del creixement, i que penso jo que falta en l'economia ecològica aquesta economia feminista. Bé, no hi ha cap pregunta, hi ha una fila. Només faria la precisió de que suposo que ha utilitzat l'adjectiu menys entròpica que, per voler dir, més sostenible que. Digues. Això, el micro aquí davant. Sí. Sí. Jo crec que hi ha un límit addicional, que és el límit que va introduir la Guerra Freda i la destrucció mútua garantida, entre cometes. És a dir, Marx i Engels tenen una visió global, no purament manchesteriana, i l'anàlisi és manchesterià en el moment de fer la dissecció del capitalisme del moment, però evidentment hi ha també una visió global. Hi ha un capítol, el primer volum del Capital, sobre les colònies. Hi ha tota l'història referència a la globalització en el propi manifest. Però, diguem-ne, el que no hi ha és jo entenc, per tant, d'aquí se'n deriva un internacionalisme, però no hi ha un pacifisme amb el sentit modern del terme, com és el que desenrotlla Sacristán, per exemple. O jo no l'he sabut veure. El tema de la destrucció mútua, jo crec que en el temps de Marx no estava plantejat amb la severitat, amb la rotunditat del moment actual, bueno, dels últims 50 anys. En aquest context, Sacristán parlava de que les forces productives arribava un moment que es podien convertir i es convertien en destructives. I això ell va insistir molt en el moment de la Guerra Freda, de la possessió d'arsenals de bombes atòmiques que permetien pràcticament la destrucció massiva. Però resulta que a la ideologia alemanya, Marx i Engels ja plantegen que les idees, que les forces productives poden arribar a ser destructives. També, és a dir, que és com un context diferent. Jo voldria fer un comentari que, en primer lloc, moltes gràcies per l'explicació, ha sigut excel·lent, ben preparada, perquè a vegades m'ha semblat que fa 150 anys, quan es va escriure o es va publicar El Capital, amb el seu primer volum i amb els altres després,
Doncs ja es parlava d'aquest tema, que avui és molt punyent i molt preocupant. Per un costat, està molt bé que parlem d'una espècie d'economia circular, transformar els residus en recursos, de manera que això sigui l'economia i la societat en general sigui molt més sostenible des del punt de vista econòmic, social i ecològic. Però em faig una pregunta, donada la gran capacitat que tenien Karl Marx i Friedrich Engels a preveure les coses. D'acord que hi havia un problema, van pensar o s'ha vist en els seus escrits, que jo en aquest sentit desconec sobre el tema ecològic, alguna possibilitat de com es podria regular, limitar aquest excés de preocupació pel productivisme que portava en definitiva a que es anessin destruint recursos, fossin minerals o fossin inclús naturals, i sense una regeneració que permetés assegurar-los per les generacions futures. Van preveure alguna forma de control o de limitació d'aquesta tendència? L'única previsió que van fer, ja l'he dit o l'he esmentat, ara l'explicitaré més, és la dels nutrients de l'agricultura. Ells, que jo sàpiga, per exemple, tot el tema de la incorporació dels residus industrials, el tracten, em sembla recordar, en el Capital, com un cost més, és a dir, una manera de reduir costos, pot ser reciclar, però no el veuen dintre d'un metabolisme industrial amb la mineria, no? Per exemple. En canvi, sí que els va preocupar el tema de l'agricultura, no? El tema dels nutrients, que diguem, la formulació a la línia que vostè demana, de si van donar solucions, jo m'imagino que ho veien. Si deien que les grans ciutats eren inviables, és perquè les grans ciutats, els excrements dels cavalls, llavors no hi havia cotxes, hi havia cavalls, els cavalls i de les persones, doncs no sols no tornen als camps, sinó que van a les clavegueres, no? I per tant es perden en els rius, i a sobre contaminen els rius i els eutrofitzen i de més. Per tant, si ells van dir això, és que estaven pensant en formes d'agricultura més pròximes a l'hàbitat urbà, el que actualment en diem agricultura urbana o periurbana. M'imagino que... Hola, buenas tardes. Perdón. Muchas gracias por la exposición. Me ha resultado bastante elocuente y agradable. Yo creo que el tema está en que ahora hay que profundizar desde esa visión a lo que ha sucedido en la actualidad, ¿no? O sea, los avances, como bien dijo, se quintuplicó prácticamente la población, pero además, en teoría, con esos avances también se ha quimicalizado la agricultura, aparte de... Y que tenemos que profundizar en las dos puntas de la tubería, ¿no? La parte del extractivismo y la parte de los sumideros, porque hemos dejado, o estamos al borde de llegar al colapso en las dos puntas. Y hacer bien presente que la agricultura quizás sea una de las industrias, creo que si no es la primera, la segunda o la tercera, más contaminante y más... que más influye en estos dos colapsos de principio y fin de la tubería. Gracias. Sí, només puc afegir el comentari que efectivament el canvi de percepció entre nosaltres i la gent que va viure els 1870-1880 és que, a més de quintuplicar-se la població, s'han afegit totes les tècniques que afecten el medi ambient d'una manera molt, molt agressiva, no? Tècniques mecàniques, tècniques químiques, la fertilització química de les terres doncs, provoca contaminació dels terres, de les aigües, al contaminar les terres
es destrueix la microflora i la microfauna i, per tant, es destrueix la vitalitat dels sòls. Els sòls deixen de ser fèrtils d'una manera independent i autònoma, espontània. I aleshores cal afegir-hi cada vegada. A molts camps d'Estats Units, d'Europa, les terres estan tan mineralitzades, ja no queda microfauna ni microflora, que no produeixen, si no hi ha boques cada any, més fertilitzants químics. I per tant, després tots els progressos mecànics i de tot tipus que han fet multiplicar-se per un factor molt alt, doncs tots els impactes sobre la natura, sobre la terra, sobre les aigües i sobre l'atmosfera, fan que si la població s'ha multiplicat per 5, els impactes segur que s'han multiplicat per el que vulguem, per 40, per 50 o per 100. No? És a dir, que en aquest sentit no n'hi ha prou amb tenir en compte el factor demogràfic, s'ha de tenir en compte també el factor tecnològic. Ja seria l'última intervenció. Sí, serà curta, gràcies Quim, m'agrada molt el que has fet, has dit. Des del punt de vista de creixement, que com ja saps cada vegada hi ha més interès, em pregunto si hi ha una literatura que estigui sortint des del marxisme. O sigui, és una pregunta molt curteta. Jo no he vist res. Sí. No, jo diria més aviat que els que preconitzen el decreixement o un decreixement sostenible, o com vulgueu dir, hi ha moltes maneres de dir-ho, justament el que fan és anar molt en contra, frontalment en contra del marxisme. Jo en l'afirmació final que he fet de la meva conferència, ja he dit que hi ha una possibilitat d'entesa, de síntesi, entre l'anàlisi marxista i l'ecologisme, però diguem, és trencant un dels paradigmes essencials del marxisme, que és l'evolucionisme. Llavors, jo diria, la meva resposta és que no hi ha cap, diguem, versió marxista del decreixement. Molt bé, doncs moltes gràcies a Quim per haver-nos fet aquestes reflexions i veure una altra part doncs, igual desconeguda o inexistent de l'obra de Marx. Gràcies. Tornem una altra. Bé, doncs ara passem a una altra reflexió sobre un altre dels aspectes de l'obra de Marx. Tenim amb nosaltres la Marina Subirats, que és catedràtica emèrita de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser directora de l'Institut de la Mujer del Ministeri d'Assumptes Socials del 93 al 96 i regidora d'Educació a l'Ajuntament de Barcelona del 99 al 2006. Ha escrit diversos llibres i articles sobre els temes de gènere, educació, estructura social, entre els quals tenim Barcelona, de la Necessitat a la Llibertat, les classes socials, el tombant del segle XXI i coeducació, una aposta per la llibertat. També en Acadèmia.edu podeu trobar molts dels seus articles sobre aquests temes i també dir-vos que actualment és presidenta del Consell Econòmic i Social de Barcelona. Ella, l'aspecte que ens parlarà, són de les classes socials avui. Moltes gràcies, bona tarda a tothom i gràcies per haver organitzat aquest cicle. Em sembla que efectivament Marx té una gran importància encara avui i potser més en el futur i per tant seguir reflexionant o pensant sobre Marx i sobre la seva obra doncs, ens segueix sent molt útil, almenys per mi. Jo us en volia parlar des del següent punt de vista. No tant, podríem dir, rebuscant en l'obra de Marx el que va dir sobre les classes socials, perquè, com potser molt sabeu, aquest és un concepte absolutament fonamental en l'obra marxista, però en canvi no té una definició clara. Hi ha un darrer capítol que només té una pàgina i mitja, sembla recordar, en el qual abordava l'anàlisi de la definició de les classes socials i ja no va ser temps d'acabar-lo. De manera que trobem moltíssimes referències sobre classes socials en la seva obra. Per mi, ja us dic, és un concepte
que va unit potser al concepte de plusvàlua, etc., i per tant, com dels més centrals en l'obra marxista, però, en canvi, doncs, està utilitzat d'una manera que és molt un concepte utilitzat des del punt de vista polític. És a dir, és més, des del punt de vista, almenys tal com a mi m'ha semblat sempre, un element això, de lluita, una construcció teòrica que li serveix per entendre la societat, sí, però sobretot per estimular el tipus de lluites que li semblaven correctes, més que no pas com un element estrictament, podríem dir, per empíricament entendre la societat. Evidentment que hi ha elements, per exemple, en el llibre de l'Engels sobre la classe treballadora anglesa, que són empírics i que són, podríem dir, més descriptius respecte a la classe treballadora. Però no està definit, podríem dir, el concepte de classes com a tal. Per mi, el concepte de classes és un concepte absolutament fonamental. Jo soc sociòloga i m'ha interessat sempre entendre l'estructura social. I per tant, dins entenc l'estructura social com... L'entenc molt des d'un punt de vista que, en certa manera, podríem dir com a imatge, em ve com de la geologia, no? O sigui... doncs la societat està formada per un conjunt de capes diferents formades de materials diferents i que estan sotmeses a una sèrie de pressions entre si. I llavors doncs, tenen fractures i hi ha elements que tiren amunt i les fan pujar i altres que en canvi van desapareixent i altres que es fonen amb altres. És a dir, aquest tipus d'imatge, podríem dir, em sembla que em dona una aproximació determinada al que pot ser l'estructura social. En moviment, podríem dir, sempre en moviment, encara que aquests moviments són d'unes magnituds que sovint no les veiem. Llavors, aquí dintre, per tant, tenim tots uns jocs de forces que s'estan contrapesant unes a les altres, que s'estan influenciant. I aquestes forces són sobretot degudes doncs, a diferents grups socials, a la formació de diferents grups socials, que alguns ens venen del passat, altres es van formant amb l'evolució de la societat. Clar, si mirem quins són els grups predominants, hi ha diversos tipus de grups, a mi sempre m'ha semblat que la idea de les classes és el que ens dona el tipus de tensions internes més importants dintre de les societats, almenys dintre de les societats modernes. És a dir, la tensió que hi ha entre les classes socials i especialment entre les classes polars de cada mode de producció, segons defineix Marx, doncs és el que ens dona una mica el tipus d'estructura social que tindrem. Però després aquí dintre hi ha tota una sèrie d'altres classes i grups que juguen i que estan també pressionant i estan fent canviar les coses. No? Bé, per tant, des d'aquest punt de vista, a mi sempre m'ha semblat que el concepte de classe, tal com està en Marx, era un element essencial dintre la sociologia o dintre qualsevol disciplina que intentés entendre l'estructura social, sigui del passat, sigui del present. I per això l'he utilitzat. Però he procurat no sacralitzar-lo. És a dir, per mi, diguéssim, preval una visió de la sociologia en la qual doncs, és com si com el fuster que té un banc d'eines i, doncs, esclar, si necessita serrar una fusta, doncs farà servir la serra i si necessita clavar un clau farà servir el martell i no al revés. I no partint de la idea que sempre ha d'utilitzar la serra, perquè no és veritat. Per tant, no és que em declari marxista en el sentit de seguir sempre l'ortodòxia i procurat fugir d'aquesta ortodòxia, és a dir, de sacralitzar el concepte de mal, el concepte de classe o qualsevol altre, tal com ens el deixava, i d'intentar buscar el paral·lelisme exacte amb el present, sinó més aviat sempre he pensat que responia més a la visió marxista el fet d'utilitzar-ho com una eina i una eina per entendre el present i, per tant, una eina que s'ha de transformar en funció de com va canviant també la societat.
Però, de tota manera, és cert que com a eina per entendre l'evolució de la societat no ha tingut massa sort el concepte de classe social. Perquè, és clar, per exemple, bueno, doncs, el pensament sociològic positivista en gran part en els seus inicis, en el segle XIX, doncs, refusava gairebé per principis polítics, no?, la visió marxista, i quan van arribar les societats en què hauria pogut realment desenvolupar-se, que va ser doncs, la societat soviètica o altres societats, podríem dir, que es declaraven socialistes, tampoc va tenir sort, perquè es va decretar que ja no hi havia classes, o que el proletariat era la classe dominant perquè doncs, s'havia fet la revolució, havia guanyat el proletariat, però sobretot ningú va voler anar als aspectes empírics. No fos cas que descobríssim que encara hi havia classes socials. De manera que és dir, que encara hi havia desigualtats i diferències brutals entre uns grups i uns altres dintre de la societat. De manera que pràcticament en els països, en el món soviètic, per exemple, estava prohibida la investigació empírica sobre les classes socials. Encara recordo, per exemple, els treballs d'un sociòleg que es deia Egedus a Hongria, que va ser perseguit, etc., justament perquè no partia de la teoria de classes socials, partia de l'empirisme i partia, podríem dir, de la visió més nord-americana, europea, de l'estratificació, que és la idea que sí, hi ha diferències entre la societat, però no hi ha conflicte, sinó que tothom vol ser més ric i, per tant, tothom intenta pujar i prou, no? Podríem dir. I partint d'aquesta idea, doncs, tampoc la van deixar fer els estudis empírics o molt poc, perquè efectivament no interessava. De manera que quan el concepte marxista de classes hauria pogut trobar la seva l'àmbit adequat per poder-se desenvolupar, hi va haver també una sèrie d'elements polítics que ho van impedir. I Occident, bé, què va passar a Occident? Efectivament va tenir una època que potser per això jo... A mi em va interessar perquè va ser una època de formació per mi, que va ser l'etapa, diguéssim, del que se'n va dir el marxisme estructuralista. Anys 60, a diversos països europeus, especialment doncs, es va desenvolupar a França, però també als Estats Units, etc. Tota una sèrie d'estudis marxistes que van intentar anar a fons en l'àmbit de les classes socials i entendre l'evolució de les classes socials. Per exemple, un autor com l'Eric Wright, als Estats Units, s'ha passat gran part de la seva vida intentant, podríem dir, fer empíricament trobar les classes socials, no? O sigui, demostrar l'existència de classes socials empíricament. I té bastants llibres en què ho explica, però és clar, com que tenia una gran influència de tota manera doncs de l'empirisme positivista nord-americà, no acaba mai de trobar-ho, fins que al final gairebé va abandonar allò per avorriment de dir, bueno, no me n'he sortit. Bé, és clar, hi ha una dificultat, sí, no, i seguint el fil, podríem dir, del desenvolupament històric, en aquesta etapa dels anys 60-70 es va aprofundir bastant en l'anàlisi de classes des d'un punt de vista marxista, de les classes de la societat occidental, i es va anar polint tota una sèrie de conceptes que sí que permetien avançar en tot això, no? Perquè, esclar, no hi ha només dues grans classes polars, hi ha moltes altres classes, fragments de classe, capes, etc., que van variant contínuament en les nostres societats i que tenen una gran influència. I per tot això s'anava treballant instruments que ens anaven donant aquesta precisió i que permetien d'avançar, podríem dir, en tot aquest tipus de coneixement a partir de l'empirisme. Això s'acaba a partir dels anys 80, quan comença a predominar tot el pensament neoliberal. Amb el pensament neoliberal, què ha passat? El concepte de classe pràcticament desapareix de la sociologia. A mi sempre em preocupa veure com, des d'un punt de vista de feina, podríem dir,
científica, amb totes les dificultats que podem tenir per dir que és científica la sociologia, però en fi, diguéssim, de voluntat de ser-ho, en tot cas, doncs en canvi acaba sent tot tan fràgil perquè és sotmès a les modes. I llavors, un concepte que sembla que ja no existeix. Jo diria que en aquest moment, doncs, sobretot les classes no han desaparegut mai, les classes socials, en cap lloc del món, que se sàpiga, però és que en aquests darrers anys, amb tota la crisi, estan encara subratllant-se molt més les desigualtats. I les desigualtats no només del que té cada generació, sinó de com es reproduirà cada generació. Per tant, l'herència de classe torna a ser un element molt fort, podríem dir, a la nostra societat. De manera que haver deixat enrere aquest instrument em sembla un greu error per part de la sociologia, o bueno, en el cas de la història, no, perquè ja hi s'han mantingut historiadors marxistes, com sabem, inclús entre nosaltres, d'una manera molt rellevant. No? Però en el cas de la sociologia, jo he seguit treballant sobre classes socials, però m'he sentit com una peça de museu. I algunes vegades algú m'ha vingut a dir, m'he sentit coses com, ah, tu encara ets una vella marxista. Val, d'acord. Doncs em sembla que això pot ser útil i he seguit fent-ho. Bé, i us he de dir que, clar, hi ha una distinció fonamental que és la que fa el propi Marx entre la classe en si i la classe per si, agafant la vella distinció del Hegel, entre el ser en si i el ser per si. Què ens diu aquesta distinció? Bueno, la classe en si és l'existència d'una classe. La classe per si és l'existència d'una classe que té consciència de tal. I no solament té consciència de tal, sinó que elabora, d'alguna manera, una sèrie de propostes i de mecanismes per poder anar imposant el seu punt de vista. El que sabem és que el que una classe sigui en si i no sigui per si, és a dir, que no hi hagi una consciència de classe molt establerta i profunda, no vol dir que no hi hagi conseqüències de l'existència d'aquesta classe damunt de la societat en la que es desenvolupa i en la que viu, i damunt de la política. Pot ser que hi hagi conseqüències. El que és cert és que no són sempre les que Marx preveia, perquè Marx ho estava utilitzant com un concepte polític i per ell la classe treballadora doncs era en aquell moment, podríem dir, la força que suposava el capitalisme i que podia fer-lo evolucionar i podia desgastar-lo en certa manera i anar cap a una nova forma de societat. En el nostre món, què veiem? Doncs veiem, per dir-vos, per exemple, dels que podem veure gairebé cada dia en aquest moment, no? Bé, veiem doncs, que, per exemple, en el cas dels Estats Units i de l'elecció de Trump, doncs resulta que la base de la seva elecció ha sigut una classe treballadora. I com pot ser? Si resulta que aquesta classe treballadora, bueno, la política de Trump va absolutament a l'encontre, podríem dir, de tot el que seria doncs, una visió progressista, avançada, etc. I en canvi és la classe treballadora. Per què? Doncs perquè ens trobem en molts casos, i en aquest cas claríssimament, amb una classe treballadora que existeix, per tant, és aquest en si, però que en canvi no està construïda políticament com a classe autònoma, com a classe amb consciència pròpia. I per tant, és enormement manipulable. De manera que l'efecte de la seva existència i de la seva situació en aquest moment el tenim, però no el tenim en el sentit de la previsió. Per tant, no podem agafar Marx d'una manera dogmàtica. Si l'agafem d'una manera dogmàtica, llavors diem la classe treballadora segur que lluitarà contra el capitalisme per tenir tota una sèrie de canvis, etc. I veiem en molts casos que no és així. Però podem trobar doncs, una altra forma, un altre fenomen polític que es dona i que veiem que correspon a una classe treballadora que simplement doncs, no té una consciència de classe desenvolupada i que, per tant, es manifesta d'una altra manera. Per tant, com us dic, per mi aquest concepte ha de ser un concepte que l'utilitzis com una eina que et serveix per entendre, però que has d'aplicar al teu present i adaptar-la a entendre aquest present. Si seguim buscant, per exemple,
fa pocs dies estava a Madrid, a la Complutense, també s'han fet una sèrie de trobades parlant de Marx, i m'han fet molta gràcia veure que els més ortodoxes eren els que tenen 25 anys. Per què? Perquè aquests estan llegint Marx ara. I llavors et diuen, sí, però a tal document Marx diu... I quan tu els expliques, bueno, però és que les classes actuals... No, hi ha com una mena de dogmatisme profund que s'ha de... busquen allò que estava dient Marx i pensen que ho poden trobar tal qual. Però esclar, han passat 200 anys o 100 i molts i la societat ha canviat molt ràpid. I ha canviat molt ràpid i per tant el que hem de mirar és d'entendre què és el que tenim davant. Bé, llavors us faré unes pinzellades del que jo crec que tenim davant i dels problemes que planteja, podríem dir avui, l'anàlisi de la societat en funció de les classes socials. Mireu, en primer lloc us volia dir que, clar, hi ha hagut sempre un problema per definir empíricament o analitzar empíricament les classes socials, que és com partim, de què partim, de quins indicadors. I molt sovint es parteix dels guanys, de què guanya cada persona, i llavors en funció d'això es classifica doncs, classe baixa, classe mitjana, classe alta. Però si heu treballat una mica en sociologia sabreu que això de partir dels salaris o dels ingressos és d'una confusió absoluta, perquè els únics que diuen la veritat són els que tenen una nòmina com a treballadors, però quan te'n vas a les classes altes i mitjanes altes, doncs ningú diu la veritat. Per tant, aquí ja comença a fallar la possibilitat de l'anàlisi empíric. Llavors, bueno, en alguns casos es parteix d'algun altre indicador, nivell d'estudis, avui tampoc ens serveix. Ja tenim una part d'incorporació de persones procedents de la classe treballadora a les universitats. Per tant, això tampoc és un criteri que ens separi bé. Jo vaig tenir la sort que en un cert moment el Pasqual Maragall, que llavors era l'alcalde, em va encarregar una enquesta, l'enquesta metropolitana, i la vaig dirigir durant una sèrie d'anys. I llavors això era una enquesta molt ampla i en la qual teníem moltíssima informació de la població. I esclar, jo no volia utilitzar indicadors que em donessin una estratificació. Penso que les classes socials són una cosa molt més complexa, que té molt de cultural, que té molt de formes de família, que té molt de formes de vida, per tant que només es poden definir molt més globalment. I el que vaig fer doncs, és utilitzar una metodologia que és una mica, per dir-ho així amb una imatge, com tirar tota la informació en l'aire i a veure com cau. I em va caure doncs, agrupant-se amb tot un... Els individus se'n van agrupar en grups de diferent tamany i vaig anar a mirar quines eren les variables que eren fonamentals per definir aquests grups. I em vaig trobar que, efectivament, aquests grups eren classes socials. Classes o fraccions de classes o, diguéssim, elements d'una classe que s'anaven desenganxant d'aquella classe que estaven en camí cap a una altra, però em podia haver donat una altra cosa. Si m'hagués donat que la gent doncs, se separava per religió o per llengua o per sexe o per una altra variable, doncs s'hauria interpretat que allò era així. Però sense fer cap mena de trampa en quant a que em sortís això o allò, em van sortir les classes socials. Per tant, empíricament les podem trobar. Les podem trobar i aquí estan. No les trobem si preguntem a les persones a quina classe pertanys, perquè la idea de classe s'ha anat desfent i com que s'ha anat desfent, en aquests anys la gran majoria de la gent diu classe mitjana. Jo sóc de classe mitjana. En el nostre país la consciència de classe ha anat desapareixent. Des de la transició a la democràcia ha anat desapareixent. Clar, Marx pretenia la desaparició de les classes, però una cosa és que desapareguin a la realitat i una altra cosa és que desapareguin en el llenguatge. Aquí han desaparegut en el llenguatge, perquè després quan vas a mirar, aquí estan. Han desaparegut en el llenguatge, però desapareixen en el llenguatge vol dir que també desapareixen com a classe per si, és a dir, pel fet de la consciència de classe. Llavors m'he anat adonant que, esclar, és que això de la consciència de classe no sorgeix espontàniament. És que una classe social es construeix amb consciència pròpia
si hi ha tota una sèrie d'aparells de la pròpia classe que contínuament estan buscant la cohesió, donant elements, difonent unes formes ideològiques, reagrupant a la gent. Clar, si pensem en el que va ser la classe treballadora barcelonina fa un segle, estem a 1917-1918, anys de les grans vagues, la canadenca, totes aquelles manifestacions obreres, la lluita obrera, la confrontació amb aquella burgesia, efectivament doncs, hi havia els ateneus obrers, les biblioteques obreres, els teatres obrers, és a dir, hi havia els grans sindicats, tota una sèrie d'elements que efectivament construïen quotidianament les classes com a tals. La burgesia, per descomptat, tenia les seves formes de construcció, la classe treballadora també. Tot això avui no ho trobem. Tenim els sindicats, que també han tingut una evolució i que tenen molt poca afiliació. Per tant, i que tenen una afiliació molt, podríem dir, funcional. No? Tinc un problema laboral, doncs vaig a veure què em diuen a comissions, però no gaire més. Bueno, després, doncs sí, les negociacions col·lectives, però podríem dir no són en aquest moment aparells de creació d'una consciència, d'una política, d'una mentalitat i d'un disseny com a tal. Per tant, aquesta classe treballadora la trobem molt dispersa. Hi ha elements estructurals, no tinc temps d'explicar-vos tots els detalls, només us donaré una pinzellada. Hi ha elements estructurals, des del meu punt de vista, que han jugat, és a dir, hi ha elements polítics, hi ha elements ideològics, hi ha elements estructurals que hi han jugat. El fet de l'individualisme i de les possibilitats de desplaçament d'una part de la classe treballadora fa que, efectivament, doncs, la cohesió sigui més feble. No ho judico, simplement tracto d'exposar-ho. Per dir-vos, amb una família obrera, que de cop i volta doncs, hi hagi un dels fills o les filles que aconsegueix anar a la universitat i que doncs, es converteix en metge o en advocada, o en, immediatament fa molt més difícil la cohesió. Per què? Perquè es canviarà de barri, tindrà un altre tipus d'amics i amigues, pot ser que fins i tot es vegi menys amb els altres germans perquè immediatament s'estableix aquella cosa de mira aquest que s'ha cregut, es pensa que no sé què, l'altre que se sent menys, l'altre que... Per tant, podríem dir que aquesta cohesió es va desfent. Perquè hi ha qui puja, des del moment que hi ha qui puja, immediatament doncs no som tots iguals i es desfà la cohesió. Això es veu també en el cas de les dones i del feminisme. Aquest és un altre tema. Llavors, això contribueix, podríem dir, a desfer aquesta cohesió. I, per altra banda, és clar, la classe treballadora ha canviat enormement. És a dir, que les nostres dades... Jo només vaig poder dirigir l'enquesta fins al 2006, és a dir, fins abans de la crisi. De manera que no he tingut instruments per analitzar bé què ha passat amb la crisi. He intentat seguir-ho, però no he pogut seguir de la mateixa manera. Però no estava malament perquè el 2006 és el final, podríem dir, de tota l'etapa de bonança, per dir-ho així. No? I què és el que vaig veure? Bueno, una classe treballadora molt diferent de la que, bueno, de la que parlava Marx, per descomptat, però fins i tot doncs, de la que coneixíem durant el franquisme. És una classe treballadora que en gran part és una classe on hi ha moltes dones, on doncs, les dones fan feines molt atomitzades, doncs, les dones que van a treballar a les cases i que fan la neteja a les cases, o les dones que estan als supermercats, o les dones o les kellys, que són les dels hotels, o tantes, i això, podríem dir, amb unes condicions que són molt diferents de les de la fàbrica, que eren les condicions, podríem dir, que estaven en el disseny marxista. I per altra banda, és que, esclar, els mateixos de les fàbriques, jo no sé si algú de vosaltres ha visitat la SEAT, segur que sí. Clar, el dia que visites la SEAT, doncs te n'adones que estem això, amb un altre, ja tot allò dels colls blaus i tot allò s'ha acabat, perquè hi ha una part de la indústria, doncs, que, en fi, els treballadors de la SEAT van vestits com si fossin extraterrestres, amb uns grans
aparells per tot arreu, perquè són, és a dir, són uns tècnics que tenen una pinta d'altament qualificats. No sé si la seva nòmina correspon o no amb aquest fet, però en tot cas podríem dir, i clar, és molt difícil que s'identifiqui doncs, amb la dona que està caixera amb una, fent de caixera amb un supermercat o amb la que està fent els llits a l'hotel. Per tant, una classe treballadora que ha variat moltíssim i que s'ha d'entendre les seves condicions. Bé, al costat d'això, vaig molt de pressa perquè em queda poc temps, al costat d'això hi ha una altra cosa importantíssima en el sistema de classes actual. Ja no hi ha una burgesia nacional. Si analitzem Catalunya, és evident que la burgesia catalana, si l'agafem tots des dels començaments de la industrialització, al segle XIX, fins després tot el que va ser fins a la guerra, podríem dir, o fins a la república, va ser una classe molt potent que va construir Catalunya gairebé com l'hem heredat nosaltres. Nosaltres l'hem heredat ja passada pel franquisme, per tant, però allò més potent que hem heredat ens venia d'aquella burgesia, que era una burgesia, per tant, amb els interessos propis de la burgesia, però era una burgesia nacional, i com a nacional tenia un enorme interès per construir aquest país, per les seves institucions, pels seus palaus, pels seus passejos, pels seus liceus i pels seus teatres. I això, d'alguna manera, i per la seva llengua i per la seva cultura. I tot això construïa també un tipus d'institucions que eren de la burgesia, però que en certa manera doncs, també eren de la ciutadania. I ja no tenim una burgesia nacional, i això no s'ha de ser molt conscients. Jo, tal com ho vaig anar veient, bueno, la burgesia en aquest moment, no sé si li hem de dir burgesia, jo li dic classe corporativa, perquè és clar, és que a l'hora d'analitzar això et fallen fins i tot els conceptes i les paraules, te'ls has d'inventar, perquè fa tant temps que no es fan aquests anàlisis que tu t'ho treus de la màniga perquè ho has sentit a dir amb algú i dius això em sembla que no aniria malament. Als Estats Units parla molt de la classe corporativa i a mi em sembla que és una bona etiqueta, perquè per no confondre amb el que van ser les burgesies nacionals. Què és la classe corporativa? És una classe transnacional. La classe transnacional perquè estem en el període de la mundialització. I és la classe que ha aconseguit la mundialització. I què passa en aquest moment? Que en aquest moment tenim les estructures locals i les estructures mundialitzades. Les estructures mundialitzades s'estan construint i no tots els segments socials es construeixen de la mateixa manera. Hi ha, per mi, en aquest moment, clarament ja actuant, dues classes polars, que són aquesta burgesia, que en podem dir la classe corporativa, que és la que domina, a través de les transnacionals, a través dels mecanismes de tota una sèrie d'aspectes polítics que aconsegueixen imposar-se per damunt dels estats i que han penetrat la Unió Europea i que han penetrat tants i tants governs, etcètera, no? I tenim per una banda aquesta classe que efectivament té una potència extraordinària i a l'altre extrem tenim la classe, podríem dir, polar a l'altre extrem, que no és la classe treballadora, són els immigrants, que també són globalitzats. És un fenomen degut a la mundialització, a la globalització. Però que, esclar, ens trobem que, siguent la classe polar, hauria de ser la classe capaç d'enfrontar-se i canviar, però alhora és una classe social amb unes brutals dificultats, perquè així com la classe treballadora, la seva força era que la burgesia necessitava la força de treball per produir, en el cas de la immigració veiem que en general no la necessita, la prova que deixa que s'ofeguin al mar en lloc de córrer a rescatar-los. I que la previsió és que amb l'evolució que està tenint la modernització, si arribem a la indústria 4.0, etc., podríem dir tota la substitució de mà d'obra per maquinària, doncs cada vegada serà menys necessària aquesta mà d'obra i, per tant, la podem llançar al mar. Per tant, aquesta classe social
té una feblesa estructural enorme, no comparable amb la classe treballadora de l'època, de la primera època industrial, que efectivament tenia a les seves mans, tenia moltes dificultats, però tenia una palanca fortíssima, que era que el seu treball era necessari. I enmig d'això tenim un procés de creació d'altres classes socials a nivell mundial. A mi em fa gràcia, per exemple, veure com s'està creant una classe mitjana també a nivell mundial. Quina és? Doncs la tecnocràcia. Ho estem veient contínuament. A nivell de les pròpies universitats ho pots observar. A les nostres universitats ara hi ha qui treballa només per publicar en anglès. I és igual que no et llegeixi ningú del teu país o que no aportis res, és igual. Mentre publiquis en anglès i publiquis a tal i tal i tal revista, doncs tens oportunitats de fer el salt i d'insertar-te en aquesta classe mitjana, la nova classe mitjana intel·lectual que està servint, podríem dir, al funcionament de la classe corporativa. No? I després hi ha els altres que doncs, no saben l'anglès o no els interessa i, per tant, segueixen publicant en català o en castellà i que són la classe mitjana local, podríem dir. I això s'està dividint davant nostre. El que passa que a vegades, quan tens els fenòmens molt a la vora, ni te n'adones, però s'està dividint davant nostre. I alhora, esclar, la classe mitjana de la nostra societat doncs, ja no és la petita burgesia, queden evidentment elements de la petita burgesia, però penseu que en termes de Catalunya el que jo vaig trobar com a petita burgesia era de l'ordre del 5-6% només de la població. I en canvi hi ha la nova classe mitjana, que és molt més ampla, que és de l'ordre d'un 30% de la societat, que és una classe mitjana assalariada, que ha pujat pels estudis i que des del meu punt de vista, s'està trobant amb què amb la precarització acabarà constituint aquella que es quedi a nivell local, acabarà constituint la nova classe treballadora, una nova classe treballadora il·lustrada, però amb una societat, amb una situació de precarització enorme. Però que en molts aspectes jo crec que hi ha símptomes de que aquest és el segment més contestatari avui, el que s'acabarà constituint potser com un antagonista, perquè no veiem que en el cas dels immigrants això sigui possible i en el cas de la classe treballadora clàssica doncs, tampoc ho acabem de veure. Bé, aquest seria, dit molt així per sobre i només a grans pinzellades, el que jo us podria dir sobre com hi visió l'ús del concepte de classe social tal com Marx ens el va presentar i com l'he vist aplicat avui. I acabo només dient que el que necessitaríem és que es fessin molt més anàlisis en termes de classes socials, perquè doncs jo ho vaig intentar, però clar, no, doncs això només ho aconseguim si hi ha molta gent que vagi treballant, que vagi constituint aquests instruments conceptuals, que vagi afinant què vol dir doncs, un bloc històric, què vol dir una capa social, què vol dir tota una sèrie de coses, com perquè tinguem les peces per realment poder analitzar aquesta estructura social que altrament és tan opaca com una muntanya que la vegem des de fora. Gràcies. Molt bé, doncs ara tenim també 10 minuts per debat, per reflexions o aportacions al que ens ha portat la Marina. El Marx, quan parla de l'exèrcit de reserva industrial, diu que està format per tres parts. No? La població que cau de la indústria, els recomanats de la indústria, però que tenen possibilitats de la pesca perquè tenen coneixement del procés industrial. La població fluctuant que arriba a la ciutat, és a dir, la població latent que arriba a la ciutat i després la població més marginal, que algun
en alguns textos en diu lumpen, d'altres en diu lumpen, etc. Jo estic, una altra cosa que també queda més clar és que la pèrdua del lloc de treball i la substitució per una nova maquinària no garanteix la recuperació del lloc de treball en noves condicions. O sigui que, per tant, no hi ha necessàriament aquest ajust. Jo crec que en aquest moment això és extrem. En aquest moment és extrem. És a dir, la classe obrera industrial tradicional està abocada a la substitució per maquinària, però no a la recuperació del lloc de treball. La classe, els immigrats, diguem-ne, estan abocats a la marginalitat. I aquesta altra categoria, que si passem a una terminologia del Gestalt, diguem, està formada i aspira a tenir una posició, aquestes posicions són molt dèbils. Jo crec que, per tant, estem en una situació molt complicada per fer allò que es deia la fusió de la ciència amb el moviment obrer com a element, diguem-ne, de la consciència col·lectiva. Estic totalment d'acord. És a dir, a veure, hi ha un altre concepte que s'ha utilitzat posteriorment a Marx, que és el de massa marginal, no? Perquè l'exèrcit de reserva era la idea que bé, que era un... que era un fons que en algun moment es podia incorporar, o en tot cas que servia justament, no?, per regular tota una sèrie de coses. En aquest cas, el que veiem és que en molts casos ja es tracta d'una massa marginal, que hi haurà gent que perdrà la feina i mai més podrà treballar o mai més tindrà un lloc de treball en les condicions que s'havien establert, no? I llavors això és enormement preocupant. De fet, això ja jo crec que ha sigut un dels elements que ha afeblit les possibilitats de negociació de la classe treballadora. El moment en què hi ha la possibilitat de deslocalització, el moment que, doncs, esclar, amb quina possibilitat té una classe d'exigir més quan li diuen, ah, doncs, si no t'agrada això jo me'n vaig i et quedes sense res. És a dir, que és una situació estructuralment, no és només que la classe treballadora en aquest moment doncs, no té consciència, etc., sinó que realment està en una condició de feblesa estructural pel fet de la mundialització mateix. Perquè, és clar, fa un segle doncs, no s'enduien les fàbriques a l'Orient, sinó que doncs, la nostra indústria cotonera havia de treballar a Catalunya. I això s'ha acabat. De manera que, esclar, són unes condicions molt difícils. Això jo crec que és una de les coses que en aquest moment és més difícil. És a dir, aquest procés de mundialització, el donar-se d'una manera que no és unívoca per totes les classes socials, dona una potència a la classe dominant superior. Perquè està treballant a nivell mundial i, en canvi, només es pot atacar localment. I encara poc. Llavors, o es aconsegueix una forma d'organització de classe també a nivell mundial que es pugui enfrontar amb això, o si no, veig molt difícil, diguéssim, que el conflicte es pugui resoldre, diguéssim, en un període més o menys previsible que es pugui resoldre a favor de la democratització, etc. I és una mica negatiu al meu punt de vista, però és el que jo veig. En aquest món mundialitzat o globalitzat, com li vulguis dir, el que és interessant també és veure com molta gent passa d'una classe a l'altra. Per exemple, molts immigrants no són els més pobres dels seus països. En realitat són gent, a vegades inclús amb una formació bastant elevada, com per exemple mestres o infermeres. Això es veu sobretot en el cas de les dones. Perquè busquen, bueno, busquen un altre món diferent del que estan vivint, unes opressions diferents de les que tenen els seus propis països i estan disposades a moltes d'elles, ja ho sabem, no?, que van a parar fent treballs domèstics i treballs de servei, però a nivells baixos. Aquest canvi, això no vol dir que després no puguin aconseguir arribar a una classe que era semblant a la que tenien al seu país, però jo no sé de cap estudi que ens digui realment això està passant a nivells importants.
No, ara no t'ho sé dir, no t'ho sé dir. Jo la impressió que tinc respecte a les dones és que, diguéssim, en el moment en què les dones occidentals hem deixat de fer de dona, en el sentit del gènere, és a dir, de les tasques tradicionalment femenines, doncs hem estat substituïdes per un exèrcit de reserva de dones, que són les dones dels països pobres i que venen i fan les tasques de sempre de les dones, netegen, es prostitueixen i aviat gestaran les criatures. A baix preu, tot a baix preu i en una situació de dominació. És a dir, que des d'aquest punt de vista, bueno, doncs el que hem fet, podríem dir, és que ens hem alliberat de les tasques poc retribuïdes i valorades les dones occidentals i recauen sobre les dones que del tercer món. Quant durarà això? Clar, aquí jo crec que el greu problema ha estat el no haver desenvolupat, no haver ajudat a desenvolupar els països del tercer món. Si haguéssim ajudat a desenvolupar els països del tercer món, no tindríem ara la deslocalització de les empreses, no tindríem ara doncs, el fet de que bueno, doncs hem passat la feina de les dones a unes altres dones. Però això, de moment, encara està molt endarrerit. Possiblement arribi un moment en què les coses s'anivellin, però de moment jo ho veig molt endarrerit. És a dir, que em dóna la impressió que encara hi haurà una temporada molt llarga. I encara que facin de mestres i encara que facin de... acabem amb feines femenines mal pagades. De tota manera, en l'àmbit mundial, la classe obrera no fa més que créixer i no farà més que créixer durant desenes i desenes d'anys. Vull dir, tota l'Àfrica encara és un continent, diguem-ne, en aquest sentit, verge per crear nova classe obrera i al mateix temps creix la desigualtat mundial. És a dir, que el problema de fons es manté. D'altra banda, diguem-ne, la caracterització de la classe obrera com a classe en si, que deia Marx, com a element, com a suport físic del capital variable, el que ha passat és que això s'ha complicat de tal manera com s'ha complicat les diverses formes d'obtenció de plusvàlua pel capital. Vull dir que els refinaments que hi ha en aquests moments per les diverses feines i amb les diverses estructures productives és immensa i és aquí on es dispersa la classe obrera en un sentit ample. Clar, evidentment, això ha anat a més en el món occidental amb un procés molt ràpid que ha dispersat totalment la vella organització de fàbrica i de concentració de la gent. Ara, el problema de fons no ha canviat gens, no? El que passa que es planteja en una dimensió molt més alta. Abans hi ha hi havia una classe obrera molt organitzada i amb molta consciència de classe en el món occidental, però tampoc les revolucions s'han fet en aquest món occidental. Per tant, diguem-ne, no hi ha una relació massa directa entre aquesta consciència de classe en els països on això s'ha fet, començant per la Gran Bretanya del segle XIX fins acabant a l'Alemanya de la Primera Guerra Mundial. Les revolucions s'han fet amb una altra banda i amb unes classes obreres sovint molt petites proporcionalment al que era la població. El problema, diguem-ne, l'hem de veure més amb una perspectiva més de tipus mundial, perquè aquí tampoc no s'han produït, diguem-ne, transformacions socials de gran repercussió per una consciència de classe que sí que estava organitzada i existia, etc., però no ha tingut capacitat per trencar la dominació i les estructures del capital. A veure, si parlem de revolucions en termes, doncs, de les grans revolucions, la revolució russa, la revolució francesa, és evident el que dius. Ara, si partim de la idea de que l'existència d'una classe social sempre té una repercussió i origina uns canvis dintre del sistema social i del sistema polític, jo crec que sí que trobem molts elements de que la classe treballadora a Espanya doncs, ha tingut una influència enorme. Bueno, doncs no, jo crec que sense la classe treballadora no hi hauria hagut la transició a la democràcia, per exemple. Això per no parlar ja de situacions anteriors, a la república, etc.
En aquest sentit, el que hem de veure és a cada moment quina és la seva posició i fins on pot avançar. Però una de les coses que he après de l'anàlisi empíric, que em va semblar molt interessant, és la següent. El que determina que la gent sigui més oberta, més progressista o menys, no és tant la seva posició de classe, sinó la trajectòria del seu grup. Per exemple, una cosa que vaig trobar, que em va semblar molt curiosa, és que quan preguntàvem per la satisfacció, si les coses anirien millor l'any que ve, si un dels grups més optimistes era la vella classe treballadora d'origen immigrant, en gran part, que trobava que aquest any estava millor que l'any passat, i estic parlant fins al 2006, no parlo de la crisi, i que l'any que ve possiblement aniria millor. Caram, en termes objectius, era la classe més pobra, amb algunes coses més pobra que la immigració, fins i tot. Per exemple, eren els que tenien menys cotxes, els que tenien pisos més petits, un mobiliari molt reduït, i quatre, tenien la tele, això sí, però els que en termes de lleure només passegen i veuen la tele perquè no tenen diners per fer res més, i en canvi eren els més esperançats o dels més optimistes. Vaig haver de donar moltes voltes per entendre-ho, però ho vaig entendre. Aquella gent va començar en barraques, en gran part. Va començar sortint d'Andalusia o d'Extremadura, d'uns pobles miserables que no tenien res. Van venir aquí, van viure molt malament, van treballar molt, i ara vivien en un piset, que en molts casos era seu, el qual era molt, tenien una pensió petita però que els hi permetia viure, tenen una televisió, alguns fins i tot tenen un cotxe. La seva trajectòria ha sigut ascendent i llavors són optimistes respecte del futur, el qual vol dir que políticament també tindran una actitud més oberta i més optimista. Però, per exemple, em vaig trobar ja el 2006 que la nova classe mitjana ja començava a veure que els fills no tenien feina. Això ja el 2006 ja començava a veure's. I aquí una classe molt més, que disposava de molta més riquesa que els treballadors jubilats, que tenia uns pisos més grans, que tenia cotxes, a vegades dos o tres, que havia viatjat, que tenia un nivell cultural, és a dir, que realment vivia molt millor, la seva predicció respecte al futur era més pessimista. Llavors això em va fer entendre que la teva posició, podríem dir, política i de visió del món no depèn tant de la posició en l'estructura social, sinó de la trajectòria del teu grup. Quan hi ha una trajectòria ascendent, encara que vinguis de baix, ets més optimista i ets més obert i progressista. I en canvi, quan hi ha una trajectòria negativa, doncs encara que estiguis molt amunt, procures que res canviï. I es comprèn perfectament. Si resulta que l'any passat jo estava millor que aquest any i penso que el que ve estaré pitjor, jo vull que no canviï res. Llavors, jo crec que el que ens està passant és que gran part de la classe treballadora europea i probablement nord-americana està en aquesta línia. Està en aquesta línia descendent respecte als seus béns, a les seves coses. I s'ha tornat, per tant, conservadora. I a sobre té por de que aquests que arriben li prenguin el poc que té. I per tant s'ha tornat conservadora, tancant files i rebutjant l'arribada de gent nova. Per tant, podríem dir, llavors va tot junt. No? Quan tens una posició conservadora, doncs no acceptes els canvis, no vols que res es toqui, etc. No? De manera que jo crec que això explica la posició en aquest moment, una posició de feblesa estructural, per el que us he dit, perquè no hi ha feina, perquè se'n van les empreses, perquè et diuen, doncs et donarem 600 euros i si no t'agrada, doncs n'hi ha 1.000 que vindran a buscar-ho, amb el qual a callar. No? Tot això porta la classe treballadora en posicions polítiques conservadores en aquest moment. Em sembla a mi. Molt bé.
Deixarem aquí el debat. No? Moltes gràcies, Marina, perquè de debat i per poder i per haver animat també les respostes. I ara faríem igual que abans, no? Faríem 5 minuts de descans i passaríem després a la següent ponència. Continuem la sessió amb la tercera intervenció, que anirà a càrrec del professor Joan González Guardiola. El professor Joan González Guardiola treballa a la Universitat de les Illes Balears, on és professor a la Facultat de Filosofia. Ell es va doctorar en Filosofia a la Universitat de Barcelona i el seu àmbit de treball ha estat de sempre el que es coneix com a fenomenologia, un corrent filosòfic que no deriva de la teoria marciana, però sí que si es fa un recorregut per algunes de les obres i de les publicacions, i bona part de les que ha fet el professor González Guardiola, ens mostra que des de l'inici ell ha estat preocupat sempre per el que s'anomena el món de vida o el món de vida de les coses mateixes des del desplegament més immediat possible. Així, una de les seves primeres obres era una crítica del temps que va portar-lo a una fenomenologia dels rellotges, per dir-ho així, del mateix objecte material. O, quan ha estat treballant sobre el cos o la materialitat, l'ha portat a treballar sobre i a publicar sobre les ombres, l'estatut de l'ombra, i darrerament sobre els vertígens. Per molts motius, pensem que pot fer una aportació interessant. Veurem que sobre la teoria del diner, el que és el diner i les darreres treballs que s'han realitzat, i mentre estàvem preparant aquests actes, els d'avui i els de la propera setmana, ha aparegut, que és traducció seva, tenen aquí fora alguns exemplars, una traducció d'una novel·la que Karl Marx va escriure de ben jove, 18 anys encara no fets, una breu novel·la, un d'esperit crític, satíric. És un text molt interessant, que té un eminent valor històric, però que es deixa llegir molt bé, que es titula això, Escorpió i Fèlix, i és un text molt poc conegut, i que el professor González Guardiola acaba de traduir i de publicar, precisament en aquest acte. I la seva darrera publicació, aquesta és una traducció, però la seva publicació així seriosa és un treball publicat a Mèxic, és aquest volum que es titula Mercancía y Deuda, que són aportacions per a una fonamentació de la teoria monetària i, per tant, que el feien especialment vàlid pel que tractarem avui. Sense ja més paraules, et cedeixo el torn. Moltes gràcies per l'ocasió de parlar. Jo ja demano disculpes per avançat, perquè sé que l'organitzador principal està en totes les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans, però bàsicament l'organitzador principal és la Societat Catalana d'Economia. Aleshores, jo em ficaré en avaluadors que no són el meu, exactament. Però bueno, ja demano disculpes per avançat respecte a la temàtica de la meva exposició, que va sobre l'actualitat de Marx pel que fa a la seva concepció dels diners. Jo el que pretenc aquí simplement és restaurar estranyeses. Molts economistes a mi em confessen, mira, jo amb el primer llibre del Capital de Marx no sé què fer, amb la dialèctica de la mercaderia, amb les metodologies de l'economia contemporània. La dialèctica de la mercaderia del llibre primer del Capital és una cosa molt estranya i em pretenc restaurar aquestes estranyeses en virtut de veure en el debat sobre la teoria dels diners el punt de vista de Marx, com pot encaixar, quines coses estan avui en dia molt debatudes en concepcions circuitistes, post-keynesianes de la teoria monetària i en quines coses segurament Marx no va poder comptar, de quin instrumental Marx no va poder disposar a l'hora de fer el seu pensament sobre el diner. De totes maneres, vull fer una petita reflexió prèvia sobre la diferència de la disciplina que aquí represento, que és la filosofia, respecte a les altres ciències particulars. Sociologia, geografia, economia, són altres disciplines, són ciències particulars que més o menys podem parlar que tenen un progrés en les respostes. En filosofia no hi ha un progrés en les respostes. Hi ha un progrés en les preguntes,
la noció mateixa de progrés de preguntes és una noció sumament complicada. O sigui que una pregunta progressa, també passa en les ciències particulars progrés de preguntes, no és específic de la filosofia, però podem parlar de que el progrés de la filosofia és un progrés de preguntes com molt unilateralment, no hi ha un desencadenament un bastiment d'una teoria que vagi evolucionant. En el cas de l'economia, jo vull començar amb una proclama una mica, si volen, provocativa, però que no serveix per res, però la vull fer. Jo crec que està clar que encara a dia d'avui estem mancats i estem arrencant el segle XXI d'una comprensió clara i distinta sobre la naturalesa dels diners com a objecte social. I aquí recupero el meu terreny com a filòsof, de restaurar estranyeses. Hem fet en aquest llibre, que està aquí fora exposat, jo sóc el pitjor venedor de la història, no pateixin, però en aquest llibre hem fet un treball, més o menys de camp, de mirar com, davant de la provocació d'aquesta afirmació de que encara a dia d'avui, i tenint ciències particulars sobre la qüestió com l'economia, estem mancats d'una comprensió clara i distinta de la naturalesa dels diners, el tema simplement moltes vegades ja ni preocupa els economistes mateixos. La qüestió de la naturalesa dels diners, la pregunta sobre... Sí que evidentment hi ha hagut un progrés enorme en la teoria dels agregats, és a dir, de quin tipus d'entitats considerem diners, però la qüestió de la definició pels mateixos economistes post-keynesians ha sigut, fins i tot, que són els que més han treballat la qüestió de la definició, doncs sovint han desplaçat la qüestió del centre. Aquesta afirmació tan rotunda de que estic convençut de que estem mancats encara a dia d'avui d'una comprensió clara i distinta de la naturalesa dels diners, se l'ha de respondre amb la pregunta: què són els diners? I el treball de camp que hem fet és mirar què faria un estudiant d'economia normal, que és anar a consultar els manuals la definició dels diners. Hayek deia: no m'importa qui redacti les lleis d'un país, sempre que em deixin redactar a mi els seus manuals d'economia. No m'importa qui redacti les lleis d'un país, deixeu-me a mi redactar els manuals d'economia. Doncs hem fet no és un treball exhaustiu sobre els manuals d'economia, hem fet una batuda. Siguem com nens, no anem de savis, siguem com nens, anem a veure què diuen els manuals d'economia. Els manuals d'economia. I no hi ha una sola resposta. Imagineu-vos que un manual de física hi hagués definicions diferents sobre les partícules elementals. Això estaria considerat molt greu. Evidentment hi ha la definició funcional famosa, no? De qualsevol cosa, diuen actiu, que és el concepte comptable per dir cosa, o entitat, o sigui, que és el concepte metafísic, nítidament, qualsevol actiu que pot desenvolupar una sèrie de funcions. És el que es coneix com a definició funcional. Però la batuda que fas dels manuals d'economia, el Samuelson, Nordhaus, el Mankiw, vas veient que hi ha una diversitat en els manuals pel que fa al nombre de funcions que aquest actiu pot anidar, no sé si és una paraula, o sigui, pot recollir sota la seva... I aleshores, alguns manuals només posen mitjà de canvi, alguns manuals posen unitat de compte, si són més keynesians, alguns manuals posen tres, posen dos... En alguns casos, una de les funcions es pot deduir de les altres, però no hi ha una uniformitat. I fins i tot en els manuals més... No hem fet, insisteixo, un treball exhaustiu, ni molt menys. Segurament se'ns han escapat manuals. Però em semblava que des d'una visió com molt naïf d'anar a veure què s'està ensenyant al jovent, manuals universitaris, evidentment. No? Els manuals universitaris, això ja ens diu que potser aquesta qüestió de restaurar estranyeses, jo ara restauraré estranyeses sobre lo estrany que és el que Marx està fent al capítol primer del Capital, al llibre primer del Capital sobre la noció de mercaderia. I per això que és el capítol que els economistes assalten ràpid per instal·lar-se ràpidament al llibre segon i allà poden començar a fer coses, no? Però quina metodologia s'està fent servir allà? I sobretot m'interessa en una exposició en el Bicentenari, que celebra el Bicentenari de Marx, m'interessa establir una mica la qüestió en termes d'actualitat i inactualitat. La teoria de Marx és un híbrid molt estrany, per això parlo molt de restaurar estranyeses, és un híbrid molt estrany entre les teories del diner mercaderia, que ell recull i analitza a la crítica, a la contribució i a altres obres posteriors, i quelcom que és absolutament nou i que apunta,
seré molt modesta amb això, perquè no està a Marx. Ara jo no vull ficar a Marx coses que no hi són a Marx, però apunta, sí, concepcions nítidament circuitistes, nítidament en teoria en temes de teoria del circuit i de, sobretot de la hibridació del circuit de producció amb el circuit monetari, d'integració, com a concepció del circuit monetari i del circuit de producció com a dos circuits integrats, absolutament, contra la tendència de les teories del diner de mercaderia a separar una mica el circuit de producció del circuit monetari. Fem-nos la pregunta com si fóssim nens. Sí? Fem-nos-les. No fem cas d'això que diu Gorgias, que li diu Calicles a Sòcrates en el Gorgias, quan li diu, home, la filosofia està bé per nens. Està bé quan un és jove està bé filosofar, però quan un té urgències peremptòries, la filosofia s'ha d'abandonar. No hem de ser com nens, tenim responsabilitats. Sigui dit això una mica per aquesta qüestió de que sí que et sento certa vergonya d'emetre la qüestió aquesta de què són els diners en un moment històric d'urgències, de turbulències monetàries probables que poden sortir en qualsevol moment. No? I ja venen els pesats dels filòsofs i dels metafísics a dir-nos que hem d'anar molt a poc i que hem de tornar a començar. Restaurar estranyeses. Nosaltres hem de restaurar estranyeses. Entre altres coses perquè quan els problemes són petits necessitem els tècnics. Però quan els problemes són molt grossos no necessitem tècnics. Necessitem teòrics que ens poden permetre fer un tombant a la mirada absolutament nou. Jo tinc clar que els problemes de comprensió de la naturalesa dels diners requereixen ara d'una mirada teòrica profunda que aconsegueixi una mica destapar i unificar una mica la qüestió de la definició de lo que siguin els diners com a tals. Per tant, si restaurem estranyeses i intentem tornar-nos a fer preguntes que ja ningú es fa perquè tenim ciències molt xules i molt ben fonamentades, la qüestió de què són els diners es pot dividir en els manuals d'economia en dues direccions. No? Una pregunta. Aquí en aquesta diapositiva hi ha moltes paraulotes, no facin cas. La qüestió és que hi ha una pregunta que es pot tractar més ontològicament, és a dir, des de la definició, des de la intenció amb S del concepte, quin és el conjunt de notes del concepte diners. I després, que és en la que sí que hi ha hagut un progrés brutal en l'economia, és com existeixen els diners, la teoria dels agregats. És a dir, quan jo pregunto què són els diners, puc estar volent referir-me a dues coses. No? Què són els diners? I aleshores, quines coses assenyalo? La qüestió d'ètica. Què són els diners? Doncs mira, són els comptes corrents. I són els xecs de viatge. I aleshores anem aixecant, però aleshores estem assenyalant d'èticament a quin tipus d'entitat de la realitat li correspon al concepte de la definició. Quan nosaltres ens centrem en la pregunta què són els diners, però en el sentit de què assenyalem, en el fons el que estem preguntant és com existeixen els diners, preguntem com un com. I aquesta pregunta doncs, li podem dir una pregunta òntica. Òntica en el sentit de que el que volem saber és quines entitats podem assenyalar deícticament com a diners. És cert que en això l'econometria i la teoria dels agregats ha tingut uns progressos espectaculars des dels anys 80. O sigui, això no es discuteix. Jo, quan parlo d'indigència del desenvolupament de la qüestió, em refereixo a la pregunta ontològica, és a dir, a la definició. La definició acostuma a ser la definició funcional i bàsicament hi ha un primer problema teòric, que és el que, com quan m'han presentat, indicava, a quin tipus d'entitat correspon els diners. És a dir, si els diners són útils o són objectes teòrics, si són entitats teòriques o si són eines estris. És a dir, entre els diners amb què jo pago un cafè cada matí i els diners que tenen una forma d'existència en la qual en sèries estadístiques algú està comprovant l'evolució entre la massa monetària i la massa de mercaderies a l'hora de calcular les variables de l'equació quantitativa, és a dir, quin és el tipus d'entitat al que correspon al diner? Si trobem que no hi ha una congruència entre els diners tal com són viscuts cada matí quan prenc un cafè. Perquè no hi ha cap dia que no utilitzem els diners. Tu dius, no, em quedo a casa perquè estic malalt i no surto. És igual, perquè és molt probable que tinguis una hipoteca o un préstec. I si tu no surts de casa i dius, avui no he utilitzat els diners, ha corregut un dia. I el dia és el dia que ha corregut, en què avançarà. O sigui, cada dia estem implicats en la utilització. El diner és un concepte quotidià, és un concepte absolutament quotidià com a tal.
Per tant, la discussió de sobre si el concepte és, sobre si els diners són un útil o són un objecte és una entitat teòrica, una entitat estudiada. Aquí hi ha tota una mèria de taxonomia que no explicaré en el seu desenvolupament total. El que vull comentar és que en Marx, perquè la idea és que veiem quines coses de la dialèctica de la mercaderia, aquesta tan peculiar, tan hegeliana que tenim en el llibre primer, en Marx no hi ha, això és una mica provocatiu i segurament es farà debat, no hi ha una teoria dels diners, o sigui, no es comença des de la teoria dels diners com un objecte, es comença des de la teoria de la mercaderia. Marx té una herència, que és una herència que en el fons no és la que ell cita com els empiristes anglesos, és una herència que en el fons ve de 2.000 anys pràcticament d'antiguitat, des del llibre primer de la Política d'Aristòtil, del qual ja són deduïbles les quatre funcions que Schumpeter diu que són la base de qualsevol anàlisi econòmica sobre la qüestió de l'ontologia dels diners, aquesta que ja no preocupa a cap economista teòric. I són les quatre funcions de mitjà de canvi, mitjà de pagament, dipòsit de riquesa i unitat de compte. Són les quatre, les versions més esteses són quatre funcions. I després, com deia, alguns es queden només amb una, els neoliberals acostumen a quedar-se amb el mitjà de canvi només i integren les altres a partir d'aquesta, els keynesians parteixen de la unitat de compte i integren després les altres, perquè el paper de l'Estat a la creació té tota aquesta funció. En tot cas, m'interessava assenyalar que la teoria de Marx no parteix d'una teoria dels diners, no és una teoria dels diners. Els diners es mostra d'una manera molt peculiar com apareixen a partir de l'intercanvi. D'una manera que entenc perfectament que molts economistes em diguin que no saben què fer amb allò, perquè no té res a veure amb un paradigma que avui en dia diríem emergentista. És a dir, els diners emergeixen a través d'una sèrie de processos estocàstics, de canvis estocàstics, d'intercanvis, no? De sèries d'intercanvis. Demostració matemàtica que ha estat aconseguida l'any 1989 per al model matemàtic Kiyotaki-Wright amb una ampliació l'any 91. És a dir, sí, es pot demostrar matemàticament l'emergència d'una entitat que farà de mitjà de canvi a partir d'una sèrie de béns donats en intercanvi en troc, podríem dir, no? En troc premonetari. Si nosaltres partim d'una situació modelitzada, absolutament matematitzada, d'una situació d'intercanvis, de jocs d'intercanvis, la demostració matemàtica d'això està feta l'any 89, amb ampliacions, hi ha un munt de bibliografia discutint sobre el model matemàtic de Kiyotaki-Wright, això no és el tema de l'interès. La manera que té de... No, jo no utilitzaria el verb emergir, com el paradigma emergentista, La manera que té de produir-se els diners com la forma elemental, no?, del valor, el capítol primer del Capital no és aquesta. Però no és aquesta perquè el concepte mateix de mercaderia de Marx, i aquí ara començo a apuntar les coses que em sembla que són molt rescatables de la qüestió de Marx, el concepte de mercaderia de Marx no és, per exemple, el concepte de mercaderia de la tradició austríaca, no és el concepte de mercaderia de Menger, per exemple, que 4 anys després del primer llibre del Capital publica Els principis. I no és el concepte de mercaderia que té Adam Smith, el concepte de mercaderia com a tal, que el concepte de mercaderia Adam Smith juga un paper bastant pobre. Quin és el concepte de mercaderia de Marx? És una mercaderia individual que és la forma elemental que prenen les coses en aquelles... La famosíssima frase del Capital que ja recitem tots de memòria. La riquesa d'aquelles societats en les que predomina un mode de producció capitalista es presenta com una enorme acumulació de mercaderies. Això no és l'última paraula de Marx, O sigui... Però sí que és la primera paraula de Marx. I la mercaderia és la seva forma elemental. La mercaderia és un mode de ser de la cosa. El concepte de mercaderia de Marx és un concepte modal. És un concepte modal. El concepte de mercaderia de Menger no és modal. És a dir, ell parteix d'una tripartició que estructura de la següent manera. Ell diu, hi ha un concepte amb el qual els metafísics es fan molt els xulos, que és el concepte de cosa. Però amb el concepte de cosa no es pot fer res. Pregunta-li a algú què és una cosa. No surt d'allà en la seva vida. Sobre el concepte de cosa, què és una cosa? És la pregunta dels metafísics, amb això no es fa res. Tenim el concepte de bé, sí? El concepte de bé, Güter. I amb el concepte de bé és cosa que serveix per satisfer necessitats. Aquí entra l'antropologia, la sociologia.
I després tenim el concepte de mercaderia, que és el tercer. En la tradició austríaca, per exemple. El que avui entenem és que el concepte de mercaderia a Marx té elements molt propis respecte a aquesta mena de paquet que diem, no, és que la teoria de Marx és la mateixa que la d'Adam Smith i la de Ricardo. Hi ha components que, si fem una lectura dels elements hermenèutics necessaris del text, ens permeten establir diferències que després expliquen l'originalitat de que Marx hi hagi una teoria del protocircuit de producció integrat amb el tema del circuit monetari. Aleshores, el concepte de mercaderia de Marx és modal. La mercaderia és un mode de ser de les coses. Per tant, hi ha modes de ser de les coses que no són mercaderies. I mentre que, en el cas de la teoria de Menger, per exemple, el concepte de mercaderia és tot bé portat a l'intercanvi. És a dir, però no hi ha una diferència de modal entre el concepte de lo que és una mercaderia i lo que no és una mercaderia. Partim de la cosa, que no serveix per res, el nivell de l'antropologia, que és el nivell dels béns i de les necessitats, la psicologia, la sociologia, i el nivell dels economistes. Fixem-nos que els economistes entren relativament tard en la tipologia de Menger, que és la que he dit que ens ofereix un concepte de mercaderia no modal. En Marx les coses no funcionen així, perquè a Marx la mercaderia és una forma elemental. El concepte d'elemental no està definit a Marx en aquest fragment, per tant, és un concepte pretècnic, i elemental, per tant, té els dos significats que té. Obvi, el mode de la mercaderia és un mode obvi, és el mode de ser de les coses obvi, i és un mode de ser nuclear, és a dir, simple, no es descomposa d'altres, com si fa la teoria de Menger, que diu que la mercaderia és un bé que és una cosa, no? És estratificadament. Mercaderia és un mode de ser, per tant, entre els altres, que predomina. I a Marx, què defineix el concepte de mercaderia? Hi ha una primera aproximació en la qual Marx utilitza mercaderia dient que satisfà necessitats. O sigui que, en el fons, ens retrauríem el concepte de bé. Si busquem la gènesi d'aquesta redacció, Marx el que ha fet és eliminar coses de la contribució a la crítica de l'economia política, que és un text 4 anys anterior, o 5, no recordo exactament, en el qual la qüestió està més elaborada. I allà es veu clarament que aquesta primera predefinició de que la mercaderia és per satisfer necessitats, siguin intel·lectuals o tal, s'està referint, aquí sí, a la tradició empirista, a la tradició de l'economia empirista, a Locke i a Hume i a aquesta tradició. En el fons, Marx, hem de quedar-nos amb el concepte que està fent servir operativament. I el concepte que està fent servir operativament és que una cosa és mercaderia quan en ella pot distingir valor d'ús i valor de canvi. Per tant, el valor de canvi seria un ús d'una cosa, sí, que comparteix, però aleshores en una cosa que no és mercaderia no puc distingir valor d'ús i valor de canvi. Perquè el concepte de mercaderia, com hem dit, en el cas de Marx, és un concepte en tot moment modal. Clar, valor d'ús i valor de canvi, com he dit, arrenca d'una tradició que es pot fer arrencar des d'Aristòtil. Aristòtil no parlava de valor d'ús, parlava d'ús apropiat i inapropiat. L'expressió és chresin, és una expressió per dir l'ús d'una cosa. Hi ha un ús apropiat de la sabata, que és quan la porto, i hi ha un ús inapropiat, que és quan no la porto, sinó la canvio per una altra cosa. I aleshores, fins i tot aquí, ja en el llibre primer d'Aristòtil, hi ha com una deducció, s'ha pogut reconstruir una deducció de les... Però no parla de valor, ell parla d'usos. Dic això remuntant-me a l'esquema que tenim aquí, que porta que el diner ha de ser entès bàsicament com un útil, com un ús quotidià, com un objecte quotidià, abans de que sigui registres o unitats de compte en el sistema bancari. Hi ha una primera comprensió en el món de la vida per la qual el diner és com un martell, és un estri social, és una eina social, però és un estri, co-constituït amb els altres, però té en primer lloc aquesta funció tan rellevant. Què li falta a Marx que té aquesta concepció de la mercaderia, que no és una concepció de la mercaderia derivada, sinó que és una forma elemental del mode de ser que té en les societats que tenen un predomini? Què li faltaria a aquesta teoria per contrastar-la amb concepcions circuitistes actuals de la teoria del circuit monetari? Bàsicament necessita, i aquí ve el títol de la meva ponència, no? Una anàlisi de la teoria de la mercaderia de Marx i dels diners de Marx en base als desenvolupaments més actuals de l'ontologia dels objectes socials. No? Li manca una teoria dels actes de parla. Una teoria dels actes de parla. Marx no té una teoria dels actes de parla. S'ha comentat molt que tota la dialèctica primera de la mercaderia
es segueix un procediment especulatiu d'arrel profundament hegeliana, o sigui, allà Marx està sent més hegelià que mai, potser, quan precisament ell diu que ja no ho és mai, no? En la metodologia, en el desplegament és perfectament hegelià, segueix una noció de la dialèctica molt hegeliana, partint d'una forma particular que és la més abstracta, o sigui, la forma més abstracta és X de A és igual a I de B, és a dir, quatre pomes es canvien per tres peres. I invertint, com fa Hegel, la qüestió entre la concreció i l'abstracció, aquesta forma és la més abstracta, o sigui, com la gent no filòsofa utilitza el llenguatge dient no, jo he de partir de lo més concret, la forma més abstracta és la de quatre pomes per tres peres, aquesta és la forma més abstracta. I fem un viatge invers, que és molt hegelià tot el procediment, pel qual anem assolint la forma més concreta, que és la de la totalitat del sistema. Anem avançant progressivament. Per tant, allà, jo entenc que els economistes no sàpiguen massa què fem allò, perquè la metodologia és, quan Marx sembla que s'està més allunyant, està, en el fons, establint un paradigma més metodològicament més fidel, en el fons, a Hegel, en el llibre primer de la dialèctica de la mercaderia. Però Marx, què no té? Anem a veure què no té. Sí? No té una... No hi ha una integració dels bancs en el llibre primer, o sigui, no hi ha la qüestió de... I això és el que podem entendre que no tingui una teoria dels actes de parla. És a dir, no té una teoria dels actes de parla. Tota teoria del diner avui en dia ha d'integrar el diner com a dos tipus d'entitats. I això és el que Marx no podia fer. Sí? Perquè no hi havia una teoria dels actes de parla. La teoria dels actes de parla, en el tema del dret i de la filosofia en general, de la filosofia del dret, apareix en 1912 per primera vegada a l'obra d'Adolf Reinach i apareix molt més tard, el 1950, perquè que això tothom, la gent s'oblida la primera... Són teories diferents, però són... A l'obra de 1950 o 52, ara no estic molt segur, How to do things with words, com fer coses amb paraules, de John Austin. Però la teoria de les emissions monetàries, per exemple, bàsicament la teoria de les emissions monetàries, però també la majoria, el gruix de concepcions post-keynesianes, no dic neo-keynesianes, estic parlant de post-keynesianes dels diners, i la majoria de concepcions circuitistes, en el fons, siguin més conscients o menys inconscients, tenen a la seva arrel una ontologia dels actes de parla. Hi ha una sèrie d'emissions contextuals. La teoria dels actes de parla, com dic, és relativament antiga, però l'any 1995, i ara vaig intentar lligar una mica la modernitat de Marx, és a dir, què hem de fer perquè la concepció dels diners de Marx, en el fons, que està gestada d'una concepció mercantilista de diner mercaderia, no? Per una concepció còsica dels diners com a diner mercaderia, però anunciava ja la qüestió de la integració en un circuit de producció, sigui molt acostable, molt apropable a les noves concepcions post-keynesianes i circuitistes. Una mica el que estic intentant durant la xerrada és establir què caldria establir per fer una actualització de Marx en aquest cas. No? La teoria dels actes de parla és portada a qüestions que poden tenir interès per l'economia a partir de l'obra de 1995 de John Searle. Salto unes perquè evidentment això és la definició del paradigma funcional. La nova ontologia de la realitat social, que té la seva obra més acabada en un títol de Searle de 2010, comença el 1995, que és l'aplicació de la teoria dels actes de parla, que havia publicat amb molta anterioritat, a qüestions d'una ontologia del món social, a una teoria de la societat. Clar, la proclama entre el 1995 i el 2010 a Searle el posen a parir, té moltes crítiques per fallos de la teoria, de l'aplicació, perquè en el fons està intentant una aplicació de la teoria dels actes de parla a les qüestions de problemàtica de teoria social. I Searle comet una mica la gossadia d'agafar l'origen dels diners com a exemple, cosa que fa tothom que es posa a fer sociologia d'aquestes qüestions. No, agafin exemples més senzills, perquè l'origen dels diners és per no creure-se'l, si comences a estudiar-lo. Si comences a estudiar la gènesi de les funcions, no dels diners, perquè no hi havia un concepte de diners, és a dir, no hi havia cap cosa en el món antic com quelcom que reunís, que anidés, que recollís. Hi havia una gènesi d'una funció per una... La noció de diner arcaic, no diré diner antic, però precisament la definició de diner arcaic que ens donen els antropòlegs, com Heinzig, té a veure amb que cada funció està feta per un objecte diferent. Per tant, no hi ha un objecte, la noció de diner modern és el que anida, és una cosa, una entitat que anida funcions diverses. I el drama de la teoria monetària és veure si és congruent
el recolliment de les funcions en un sol objecte. Un sol objecte creat per una entitat nacional, no? Sí, és congruent, la congruència sistèmica, diríem, sobre un sol objecte. En tot cas, de partir d'un paradigma còsic, que és el paradigma que Marx arrossega, paradigma de la noció de diner mercaderia, ens oblidem absolutament que el diner pugui ser còsic. Això ens va molt bé, perquè nosaltres des del Nixon Shock del 71 ja sabem que el diner no és una cosa. Ja ho sabíem molt abans. El debat ja no és si el diner no és una cosa. Ara ja sé que sona molt metafísic això. Tothom té clar que el diner no és una cosa, menys algun austríac. Trasnochao. I els austríacs més sensats també tenen clar que el diner no és una cosa. Ara, la qüestió és si és raonable referenciar el valor a una cosa, que és molt diferent. És la diferència que fa Schumpeter entre un metalisme teòric i un metalisme pràctic. Sí? I aquí sí que pot haver-hi debat, si sobre la raonabilitat de referenciar el diner a quelcom mercaderia, a quelcom cosi, però que el diner no és una cosa no ho ha estat mai. Si no ho ha estat mai ni a les èpoques daurades que ens havien inventat el mite del troc, que un or emergeix de no se sap com. No? Mai ha estat una cosa. Per tant, la qüestió no és que el diner sigui aquesta famosa i postmoderna desmaterialització dels diners, en el fons no seria quelcom tan nou. Si tornem a restaurar estranyeses, és a dir, si tornem a restaurar la pregunta què són els diners. Perquè si els diners mai han estat una cosa, aleshores potser la cosa se'ns aclara. I de la nit on tots els gatos són pardos, podem entrellucar una mica. Ara, la qüestió del metalisme pràctic és una teoria com qualsevol altra. Vull dir, pot ser raonable referenciar el valor monetari a l'or o a la plata, o pot ser raonable per qüestions de teoria monetària, que ara no entrarem. En tot cas, una vegada ja sabem tots que el diner no és una cosa, és una entitat molt peculiar, molt metafísica, per això ha interessat tant als metafísics, està clar que nosaltres la generaríem, vale, la generaríem a través de el que serien els actes de parla. Sí? Nosaltres produïm a través d'una declaració que existeix una entitat I, aquesta entitat I és la que en les noves teories de les emissions monetàries, etc., pot ser un nombre. Com diu el circuitista francès Bernard Schmitt, és que el diner és un nombre, és un paradigma mètric que entra en un moment comptable, no? A les bancs. O sigui, nosaltres tenim, això sempre no marxaré d'aquí sense dir això, tenim un munt de filosofia de l'Estat i tenim un munt de filosofia del dret, però no tenim filosofia dels bancs. No hi ha una filosofia dels bancs. No sé què fan els filòsofs. Ara m'estic jo auto... O sigui, si compares, és molt feridor la manca de treball dels filòsofs sobre la qüestió del... Sí que hi ha coses en l'àmbit del ficcionalisme, com a teoria de les entitats d'aquest tipus, però anem molt curts d'això. En tot cas, l'entitat I, aquesta variable I, no és una cosa física. La fórmula de sota, sí? A la fórmula de sota, X és una forma, és una entitat física. Una entitat física com 5 euros, ara no tinc cap, però és igual, un bitllet. Clar, els diners fiduciaris són objectes, són còsics, són objectes, però no són mercaderies. Per tant, tenim un nivell pel qual tenim diners que no són mercaderies, però que són coses. I el diner, que és una pura, i ara ja vaig concloent, perquè no puc desplegar això, tot això està desplegat aquí, no és que sigui venedor, vull dir, ho poden trobar més desplegat, perquè evidentment ja veig que per urgències de temps hauré de menjar-me. La qüestió és que on rau l'actualitat de Marx si l'incorporem, si el volem incorporar a les teories del circuit que tenen a l'arrel, és a dir, que s'obliden de la teoria del diner de mercaderia, i incorporen una ontologia basada en els actes de parla. Tenim una cosa molt interessant per macroeconomistes com Clower, que fa la restricció de Clower, etc., que diu que hem de fer una teoria dels diners, és a dir, necessitem una teoria dels diners específica de l'objecte diner com a tal. Tenim que el deute i el treball són objectes, aquests dos sí, que tenen el mateix mode d'existència. Els dos són duracions. De manera que podem restaurar la teoria del valor de Marx, la teoria del valor com a temps de treball abstracte, temps abstracte socialment necessari per produir una cosa, si partim dels bancs com a institució en la qual el diner que és deute des de l'origen, el diner endògenament creat, no parlo del diner creat amb el mecanisme del crèdit, amb el multiplicador, perquè ha de tenir a la base reserves.
I aleshores, a partir de les reserves, tu fas, apliques el multiplicador del crèdit. No parlo d'això. Parlo dels diners endògenament creats per les entitats bancàries, a través dels crèdits. És a dir, són els dipòsits els que creen, no? O sigui, són els crèdits els que creen els dipòsits. I no els dipòsits els que creen els crèdits. Això ja des de Knut Hamsel i tot. Vull dir, hi ha tota una escola que ja havia invertit les causalitats, anem a dir-ho així, no? Ja havia invertit les causalitats. Si nosaltres afegim a la noció que té Marx d'un circuit ja, d'un circuit de producció que té integrat la producció i el treball com a circuits integrats i els diners estan integrats en el circuit de producció i li afegim dues coses, que és la desatenció a Marx, com no podia ser d'una altra manera, el procés que els circuitistes han posat l'èmfasi de com es generen els diners en els bancs, és a dir, els mecanismes de creació, de gènesi dels diners en els bancs, i li afegim a això una ontologia actualitzada dels actes de parla, que està a la base de la teoria de les emissions monetàries, una mica la conclusió, perquè ja he de concloure, és que la teoria de Marx té moltes possibilitats d'explicar moltes coses davant d'aquesta mena d'actitud que tenim, de gest que tenim de publicar llibres que es diuen El error de Descartes i coses d'aquest tipus. És a dir, Marx ja està absolutament superat, totes aquestes menes de disposicions de... Marx està superat. Bueno, anem a mirar-lo a poc a poc. Anem a mirar-lo a poc a poc, sense presses. Però que nosaltres tenim urgències peremptòries, eh? També s'entén, dels tècnics. Però si ens anem a mirar les cosetes, entendrem que l'objecte és que el diner és un objecte social, que el diner és un objecte polític i que els bancs tenen, els bancs centrals, quan fan política monetària, tenen molt a dir això. Hi ha moltes coses que han quedat per dir, però em disculpo perquè tinc el llibre aquí fora, per si algú vol... És que, clar, no tinc més temps. Moltes gràcies. Molt bé. Tenim uns minuts per alguna qüestió o per plantejar alguna consideració a la intervenció. Allà n'hi ha una. Sí, ara ve el micròfon. Sí. Ja està, ja. Gràcies. Hola. És una curiositat sobre la compatibilitat o no de dues coses que han sorgit. Una és el resultat aquest de la prova de que cert procediment de trueque desenvolupat de certa manera fa emergir com un resultat formal algunes coses que es caracteritzen com diners. I l'altra és que la teoria dominant de lo que és els diners conceptualment avui està vinculada a la teoria dels actes de parla. Hi ha una cosa que em xirria entre aquestes dues nocions, i és que la teoria dels actes de parla, com la teoria de qualsevol constructe social en la mateixa línia, depèn de l'atribució a un cert col·lectiu de cert poder envers la resta dels parlants. Mentre que aquesta mena d'emergència matemàtica a partir d'un troc espontani no veig on intervendria l'acte, diguem-ne, intencional d'un grup que té el poder de constituir una tradició a la societat. Encaixen aquestes dues aproximacions sobre els diners? No encaixen, i a més no han d'encaixar. És a dir, la demostració matemàtica del 89, del model Kiyotaki-Wright, que ha donat lloc a tot un desplegament de simulacions informàtiques amb el que s'anomenen societats artificials, que ja són ordinadors introduint variables... però que té tota una bibliografia darrere, en aquesta modelització matemàtica, l'única, clar, no, emprem els conceptes malament, l'únic que emergeix és un mitjà de canvi. I el mitjà de canvi és una funció, els diners. Per exemple, una de les condicions del model matemàtic Kiyotaki-Wright és que els intercanviants no es poden trobar dos cops. O sigui, partim de noció d'individus i són immortals, i no tenen fills. Bueno, això és igual, perquè són aspectes de la modelització que dius, bueno... Però clar, és interessant tenir en compte, per exemple, que la teoria de l'equilibri era una teoria molt gran. Ara, la tendència en economia és modelitzar cada vegada fets més petits i ja no fem una teoria que modelitzi el concepte de diners en el nombre més gran de funcions, que és la noció de diner modern. Diner modern és el diner que anida les quatre funcions, sinó que fem models... A part de que els hi fiquem variables molt estranyes, condicionaments o sí, figuracions, no? Idealitzacions molt estranyes, són només d'una funció. La teoria del model matemàtic d'emergència dels diners només la necessitem si volem
desvincular el circuit monetari del circuit de producció. O sigui, el model més bèstia era el del famós article de Radford sobre els camps de concentració, perquè deia, bueno, això és matemàtic, no? Però hi ha models històrics. Anem a buscar-los. Keynes havia trobat els models de l'economia distributiva de Mesopotàmia com a models històrics de primordialitat de la funció d'unitat de compte. O sigui, la unitat de compte és anterior, o almenys està separada ontològicament, al mitjà de canvi. La civada és el mitjà de canvi, la plata és la unitat de compte. Tens les funcions dissociades. Keynes havia trobat un model històric. On ho troben els neoliberals? Poca broma, bueno, tampoc és que Radford sigui... Però els neoliberals acudeixen molt al model dels camps de concentració. En els camps de concentració, els paquets de tabac, el famós article de Radford, acaben emergint, però clar, quin és el context institucional? Que és el que tu apuntaves en la segona part, no? Quin és el, i sí, evidentment, la teoria dels actes de parla, que jo no només he pogut donar una esbossada de, lo que és, de què és com a ontologia, la variable més important és el context. O sigui, els actes de parla només són eficaços perquè no són ni verdaders ni falsos, però sí que es predica l'eficàcia de l'execució en dependència del context. Per això xirria encara més el model dels camps de concentració. Quin és el context institucional de l'emergència de quelcom? Clar, ja els presoners no treballen, i no sé si el coneixeu, el famós exemple, Radford, poseu a internet, poseu Radford Pou Camp, que és el model econòmic d'un camp de concentració, i sí, entre els presoners que no treballen, està clar que no treballen, emergeix, o sigui, per tant tenim un model de la desintegració, o de la no integració entre producció i circuit monetari. Apareix el circuit monetari sense treball, però t'has de buscar un camp de concentració com a model històric o simulacions matemàtiques. Per tant, al principi no coincideixen, però és que a més jo crec que no han de coincidir. Els models de creació de la divisa a través d'actes de parla són el model del monarca, que Keynes posa el primer exemple. Jo, que a més estic investit d'un caràcter teològic i diví, ara serien els estats, estableix una equivalència primera. I aquesta equivalència primera no té per què ser mercantil, és a dir, es fa des de fora dels intercanvis. Jo dic que un cigarreta serà tal, que després el mercat en els intercanvis es reajusti, però la primera creació... és una creació a través d'un acte de parla, d'una missió monetària o d'un president del govern, d'un banc central o del rei de Mesopotàmia. Alguna altra qüestió? Doncs sí, sisplau. A mi em sembla que els tres primers capítols del Capital i el començament del segon volum hi ha bastant explicat. Efectivament, el primer capítol és duríssim, però jo crec que porta a una visió que és absolutament imprescindible per la resta del text. Sí, sí. I a més, jo tinc la impressió que no es pot entendre el diner sense l'Estat. Sí, sí, sí. Jo crec que Marx també entén aquesta qüestió, el que passa és que no la tematitza. Sense el primer llibre estic completament d'acord que tot va coix. La dialèctica de la mercaderia és essencial, però és veritat que metodològicament, el que volia indicar és que metodològicament està molt allunyada, anem a dir-ho així, de la borsa de mètodes que s'utilitzen en economia avui en dia. O sigui, és una cosa que és raonable que soni molt estrany a un economista actual que ha estudiat en una facultat d'economia normal, o sigui, que està tenint lloc allà. Quan parla de... no és la teoria de Menger, eh? O sigui, és molt diferent a la teoria de Menger de com, o de von Mises, que diu que a partir dels intercanvis hi ha una mercaderia indirecta, intercanvis indirectes, és diferent. I no, però bueno, sí, evidentment està perfectament integrada amb el llibre segon i amb el tercer i fa un tot. Molt bé. No hi ha cap qüestió més? Doncs passaríem a la cloenda. Molt bé. Moltes gràcies. Ja me'n vaig, ja me'n tiro. Queda. Sí, sí, sí. Moltes gràcies. Hem fet unes excursions avui importants sobre el pensament de Marx i actualitzant-lo. El tema primer l'ecològic, després el tema
doncs, de les classes socials i ara amb una visió molt moderna dels diners. A tots tres ponents i a tots els que estan aquí vull agrair la participació i la paciència i l'interès amb què s'han seguit aquestes intervencions. Especialment vull excusar al president de l'Institut que volia venir aquí a coure l'acte, però que no ha pogut perquè està precisament en un altre acte de la... Perdó, ens està aquí, prefereixo que sigui ahir el que parli. Només vull animar-vos a que dilluns que ve, el dia 15, vingueu. Vingueu, perquè tornarem a fer una altra excursió entorn del senyor Karl Marx. En aquest cas, primer ens parlarà el senyor Jaume Guillamet de la Societat Catalana de Comunicació sobre els periodismes de Karl Marx. Recordem que Karl Marx es guanyava la vida, sobretot com a periodista, almenys i sobretot inicialment. Després, en segon lloc, de la Societat Catalana de Geografia, ens parlarà la senyora Núria Benach sobre Karl Marx i la geografia. I en tercer lloc, finalment, tindrem la intervenció d'un professor de la Universitat de Queen Mary, de Londres, que vindrà especialment a parlar-nos d'això, és un gran especialista en Marx, que ens parlarà sobre A Celebration of the Labor Theory of Value. És a dir, veureu que tenim un ample marge doncs, de parlar sobre Marx, perquè, com sabeu, era un gran pensador i una persona que va influir molt en els esdeveniments futurs. Però moltes gràcies, doctor Ros, per venir aquí a cloure l'acte. Ho repeteixo, moltes gràcies a tots vosaltres també. Moltes gràcies per haver-me convidat a cloure l'acte aquest i espero que el proper dilluns podré ser-hi més estona que no hagi estat avui. Jo no hi entenc massa de política, però hi ha un aspecte de l'activitat de Marx que m'és molt proper, que és, encara que no sé si es tractarà, potser la setmana que ve parlant de geografia, que és el medi ambient i l'ecologia. Vaig llegir quan era un infant, de manera que em va copsar, em va interessar moltíssim, un llibre publicat l'any 37, en plena guerra, publicat a València, que es deia Les muntanyes i los hombres, ocho relatos sobre la transformació de la naturaleza. L'autor era un tal M. Ilin, no hi ha hagut manera que pogués descobrir qui era aquest M. Ilin, i el que feia era explicar d'una manera molt agradable de quina manera els homes, i aquí caldria afegir-hi comunistes, encara que no sortia explícitament en molts llocs, transformaven el món. Em va meravellar com era possible passar de deserts a zones de productores d'agrícoles, com era possible extreure minerals de la terra, construir, etc. etc. He llegit el llibre aquest molts anys més tard, quan doncs, ja tenia una certa idea de què hi havia entre línies, doncs vaig veure que es tractava realment d'un missatge propagandístic. És a dir, el marxisme transformava, és a dir, destruïa la natura. Per tant, la meva primera impressió, o la segona, la primera va ser aquest embadaliment amb el llibre i amb tot allò que feia el comunisme i en general doncs, seguint els dictats de Marx, la segona lectura era una mica doncs, això ara ja sé de quin peu calça aquest autor. Un altre llibre de l'any 77, Marx and Engels on Ecology, de l'autor és Howard Parsons, hem de mostrar, però, que la natura, el medi ambient, l'ecologia, molt abans de que Hegel inventés aquesta paraula, per tant, diria que
la quarta dècada del segle XIX, Marx es preocupava pel medi ambient, Engels també. No només tractaven temes econòmics, socials i polítics en les seves obres, també temes ambientals i ecològics. Ho feren, naturalment, estem parlant de textos escrits entre els anys 40 i els anys 60 i pocs del segle XIX, ho feren de manera incompleta i antiquada, però també assenyalaren aspectes rellevants i importants, quan, doncs, en aquella època segurament eren pocs els naturalistes, no dic ja ecologistes, sinó els naturalistes que posaven el dit a la nafra dels problemes ambientals. Em va fer veure aquesta lectura un altre Marx, deixant ara de banda Engels, preocupat per problemes que fa més d'un segle i mig amb prou feines es començaven a conèixer. Per exemple, només esmentaré alguns d'aquests problemes que desenvolupaven alguns més extensaments que d'altres, en aquest cas concret en Karl Marx. L'home i la natura estan units. Això avui no és gens novedós, ho sabem, però als anys 40 del segle XIX podia semblar anatema, com altres aspectes més de vessant més política. El capitalisme no només maltracta el pagès, sinó també el sol, que s'empobreix, que la manera com s'explota les terres agrícoles empobreix el sol i, per tant, acaba aquest sol. Hem tingut molts exemples, des del Dust Bowl fins a altres més propers, com aquest sol acaba sent improductiu, ja es posava en evidència llavors. La indústria i la cultura destrueixen els boscos. L'entorn laboral dels treballadors és insalubre i contaminat. No hi ha només l'explotació de l'amo envers els treballadors, sinó que aquests treballen en unes condicions que per la seva salut són nefastes. I potser el que resumeix una mica tot això, el comunisme és un naturalisme totalment desenvolupat que iguala l'humanisme. És la solució genuïna al conflicte entre l'home i la natura, l'home i ell mateix, entre l'individu i l'espècie. Clar, dit així, amb aquests titulars, estic resumint un llibre de 200 i escaig de pàgines on es demostra que la preocupació pel medi ambient era una part segurament no tan important com la preocupació pel proletariat, però hi era en el treball de Marx i en aquest cas concret també d'Engels. Per tant, doncs pot ser que això surti, avui em penso que ha sortit en alguna de les conferències del proper dia, però m'ha semblat que era important destacar-ho des del meu punt de vista d'ecòleg, donat que no tindria una altra manera de fer una anàlisi de l'obra de Marx que no fos aquesta. Moltes gràcies i els esperem, espero, la setmana que ve, el dilluns, amb més conferències interessants. Gràcies.